intenció nostra avui és fer una primera part amb una informació més subjectiva, diguéssim, basant-nos en les normatives que hi ha a l'Ajuntament sobre com funciona un districte, una mica la definició, les funcions que té, quins polítics treballen en aquests districtes, quins tècnics treballen al districte, de quina forma treballen i quins diferents òrgans de govern hi ha al districte. I la segona part farem més els òrgans de participació, que és com la ciutadania pot relacionar-se o pot interactuar amb els districtes. Una mica anirem per aquí. La primera part serà més subjectiva, com dic, perquè tractarem de seguir una mica les definicions concretes, ¿vale? Qualsevol matisació que calgui, doncs, ens ho dieu, ¿vale? I la segona part, doncs, com veus, l'explicarà l'Aràlia, serà més la part d'òrgans de participació. Una prèvia que és interessant que us diguem és que l'Aràlia i jo, que som consellers també de districte, doncs tenim una experiència d'un any i dos mesos, no? I aleshores, tot i que la part de definicions doncs, és seguir uns manuals i per tant no ens genera massa complicacions, ¿vale? Del funcionament real doncs us podrem explicar en base a la nostra experiència d'any i mig. I, per tant, no descartem que pugui haver alguna consulta molt concreta que pugueu fer i que la resposta avui potser no la tingueu, sinó que buscarem com donar-la o tractarem d'obrir la forma de fer-ho. ¿Vale? Farem una cosa prèvia, si acaso, com vam fer l'altre dia, que és que ens presentem, tot i que molts ja vam estar l'altre dia, ens agradaria que ens diguéssiu cadascú de vosaltres doncs, com us dieu, d'on veniu, per què esteu aquí o què espereu de la sessió d'avui i després començaríem directament amb el temari. Pues bien, gracias por tu mateix. Soy Sergio, vengo de Raval y trabajé siempre con la lengua. Hace como 7 años que vivo en el Raval, siempre tuve relaciones con el distrito, pero no es como vecino que se ocupa, que interactúa con el distrito, sin tener un marco legal claro, pero más o menos. Muy bien. Hola, soy Albert Font, yo soy del Baix Llobregat y de Barcelona toda la vida y vull saber com puc col·laborar amb la ciutat, amb la meva ciutat, no? Perquè visc al barri i no mai he fet res al barri, no? A part de les festes quan era jove, no? Les festes del barri no he interaccionat res més. Hola, jo em dic Montse Conesa i soc de les Corts i també vull veure si hi ha alguna cosa que pugui fer o saber com funciona com a mínim. Molt bé. Hola, Oprah. No es vale yo tampoc. Hola, jo em dic Concha Catalán, soc periodista, fa 3 anys vaig començar un projecte de transparència del govern que es diu opengov.cat i m'interessa sobretot doncs, el funcionament polític de les estructures i la transparència. De fet, tinc diverses propostes per millorar la transparència de tot. Interessant, doncs et direm on pots anar a fer les propostes, concretament. Perfecte. Hola, soy Angelina Kusse, yo soy periodista de Polonia y miembro de un partido de izquierdas nuevo que se llama RASDEM y mira mucho hacia España, Podemos y Barcelona en Comú y como voy a vivir aquí, me involucré en la internacional de Barcelona. Hola, soy David Castro, també des de que es va fundar Barcelona en Comú estic col·laborant amb la comunicació, amb la Comissió de Comunicació i anteriorment havia estat col·laborant amb els col·lectius de 15M i em quedava una mica el buit de com funcionava a nivell organitzatiu tot el que és l'ente de l'Ajuntament. Bon dia, veure. Què tal? Jo em dic Carlos, de Barcelona en Comú estic a l'esquerra de l'Eixample i estic en l'associació de de l'habitatge, jo vaig anar un cop i fonamentalment la idea d'avui és la de com funciona el districte també per aquest dia. Soy María Jesús, soy de San Martín, coordinadora del distrito y bueno, es para aprender a intentar ayudar un poquito más la relación entre distrito, coordinador y relleno. Jo sóc l'Enric, del barri de Sant Antoni i també d'Illes Territorials del Sant Comú. I bueno, he vingut aquí per conèixer bé també el funcionament i tota la capacitat que tenim amb els 55 consellers i les assemblees dels barris. Hola, sóc la Kate, visc a Gràcia i volia saber com funciona el districte,
projectes i per poder participar una mica més en l'assemblea del barri. Jo? Sí, vinga. Jesús, vecino del Carmel, estoy en la comissió de seguiment del Consell de Barri. A partir del 15M, pues, Yayo Flautas, Marea Pensionista, la PAC, etcétera, etcétera. Y dentro de Barcelona en Comú, en el eje de urbanismo y movilidad, concretamente los vulnerables, peatones y bicicletas. Soc Antoni Corbella, de Sant Andreu, conseller de districte des de fa unes setmanes. Sí, yo mi nombre es Juan Antonio Gallego, y colaboro con Barcelona en Comú, soy del distrito de Sarrià Sant Gervasi. Colaboro en el distrito de la Comisión de Comunicación y en el Eje de Ecología. Y para mí sería interesante saber cómo funciona un distrito, porque nosotros, como yo creo que la mayoría sabe, estamos en minoría dentro del distrito y además tenemos un regidor del PSC que además va de independiente. Yo soy del barrio de Guinardó, soy de Barcelona en Comú y bueno, me interesa funcionalmente. Un resumen genérico. De la part, primer de la definició bàsica d'un districte, ja veu que és molt bàsic, després entrarem en l'estructura tècnica, no? en la piràmide tècnica que hi ha dintre del districte, i després entrarem en la part política. ¿Vale? Si els que veu estar la setmana passada, no? O fa dues setmanes, quan mirem des de l'Ajuntament, veiem que bàsicament tenim àrees i tenim territoris. No? I en les àrees, doncs, com vam veure l'altre dia, doncs, hi ha diferents organismes, instituts, fundacions, per tant, per simplificar diferents tips, no? És a dir, com diferents empreses amb les seves estructures i que bueno, la seva cohesió és una mica complexa a vegades. No? Dintre d'un districte estem parlant, per entendre'ns, d'un únic CIF, no? D'una única empresa que es diu un districte i que té dues estructures, una que és l'executiva i una que és la política. ¿Vale? Però no tenim, diguéssim, superempreses, no? Com passava a Casa Gran, que una àrea doncs, té diferents instituts i té un òrgan a la pròpia àrea, altres òrgans a cada institut, etc. ¿Vale? Va, per dir un districte, el primer que hem de dir és que Barcelona, com sabeu, està dividit en 10 districtes, això passa des de l'any 84, és la divisió territorial, diu la norma que és la divisió més gran que es fa a la ciutat, perquè com sabeu també des de l'any 2006 hi ha 73 barris, abans hi havia menys, per una divisió cap a l'any 2006, per fer unitats més petites, i bàsicament els districtes el que fan és pues això, el que dic, orientació a les funcions de proximitat i coneixement del territori. És a dir, som les persones que estem en primer línia al territori i que, tot i que les competències que tenim no són petites, per dir alguna cosa, sí que tenim moltes d'interrelació amb la ciutadania. No? Ens toca canalitzar molts temes des del territori. ¿Vale? La definició concreta dels districtes és que són òrgans territorials, això és important, per la desconcentració de la gestió i la descentralització de la participació ciutadana. ¿Vale? És a dir, perquè tota la gestió dels serveis no estigui únicament a Casa Gran, es creen aquests àmbits territorials per gestionar els diferents serveis que s'hagin d'oferir o les diferents inversions que s'hagin de fer al territori, ¿vale? I apropar la participació ciutadana al territori. Per tant, quan tu abans parlaves, depenent de l'àmbit com vulgui treballar, si tu vols treballar àmbit d'ecologia, no? Doncs normalment acabaràs adreçat més a l'àrea d'ecologia de Casa Gran, no? Però si el que vols treballar és un àmbit molt concret del teu territori, la forma de treballar directament és amb el territori. Després ja parlarem de quina forma. ¿Vale? Com deia, aquest model prioritza la proximitat de l'administració municipal al ciutadà mitjançant una ubicació dels serveis que garanteixin la seva accessibilitat, eficiència i equitat. Alguns d'aquests serveis, com deia, depenen d'àrees, no? Tot i que al final l'interlocutor del dia a dia amb aquests serveis és el districte, no? Per exemple, no sé, la poda, no? És algo tan habitual en tots els consells de barri i tal, no? Oye, que me tenéis que enviar aquí para que poden los árboles, no? Bueno, això el districte l'únic que pot fer és intermediari de la petició d'un veí i canalitzar-ho cap a l'institut corresponent que fa aquest servei. ¿Vale? És a dir, no és que sigui un servei directament responsable del districte, sinó que canalitzem la petició cap al servei adequat. ¿Vale? Els districtes... Sí. Això ho faríeu vosaltres, consellers? O és un ciutadà que dirigeix el districte i... Bueno, això és un debat interessant perquè... Això és un debat interessant perquè, evidentment, nosaltres podem veure sense veïns i veïnes o entitats que ens fan les peticions, no? Però
però tenim el CB10, tenim la vostè ciutadana, i on s'entén, o el canal que hauria de ser habitual per resoldre aquestes coses és el CB10 i la vostè ciutadana. De fet, un debat que tenim és, ostres, pel fet que un veí em digui alguna cosa, tindrà més seguretat possiblement que allò es faci, no? Perquè el polític al final dirà, bueno, doncs prenc nota i aviso, i pel fet que un polític avisi un tècnic d'un tema, potser fa que la maquinària vagi més ràpid, però no és massa just davant de les 100 persones que no fan la petició de tu, no? I que utilitzen el 0-10 i tal. Això no sé si passarem molt o poc, però hi ha un sistema que es diu Iris, on totes les peticions ciutadanes van allà, no? I la maquinària doncs, té un cert temps per respondre a cada petició. No? No havia pensat, però potser caldrà que al final us digui quines apps n'hi ha per parlar amb l'administració, no m'havia pensat, però avui ho explicarem. Hi ha algunes apps molt interessants per dir, hòstia, aquí hi ha un problema, faig una foto, ho envio, i l'administració està obligada a donar-te una resposta concreta d'allò. No? Vale? Bueno, les normes de funcionament d'un districte, que mirarem d'explicar, es basen en el reglament orgànic municipal, que és aquest llibre que us he ensenyat aquí, i després cada districte té un reglament que no, o sigui, no és idèntic en tots els districtes. Vale? És similar, perquè cada districte ha pogut desenvolupar el seu propi reglament. Vale? Per això potser jo avui explicaré uns temes des de la visió de Sant Martí, l'Eulària la farà des de la visió de Sant Andreu i potser ens dieu des de... De l'Eixample, perdoneu. I potser ens dieu des de Sant Andreu que no, que allà en Sant Andreu ho tenim d'una altra forma. Bueno, és similar, però no idèntic. ¿Vale? Cada districte pues, ho fa com... com es va decidir en el seu moment els reglaments. ¿Vale? Vale, sobre les competències. Això és un tema interessant perquè no és fàcil concretar les competències exactes que té un districte. I no s'entén, però si te'n vas a les normatives, és així. ¿Vale? Perquè al final podríem dir que són les mateixes de casa gran, però la diferència potser està en l'import. No? No és el mateix gestionar un servei que fas de 10.000 euros que un servei que fas d'un milió d'euros. ¿Vale? Depenent de l'import del propi servei, al final és una acció que ha de fer casa gran. O, per exemple, en els equipaments esportius d'un districte, el que som els centres esportius municipals, els TEMS, són competència de l'Institut, ¿vale? De l'Institut d'Esports, i en canvi un camp de futbol és competència del districte. ¿Vale? Per tant, podríem dir, el districte gestiona instal·lacions esportives? Sí i no. ¿Vale? Depenent de quina instal·lació, ho fa ciutat o ho fa districte. ¿Vale? Per tant, no és que digui competència de gestió d'equipaments esportius, bueno, d'un sí i d'altres no. ¿Vale? Però el que diu la normativa és que té les competències conferides pels òrgans municipals, pels òrgans de govern municipal, via delegació, desconcentració, que podrien tenir de caràcter decisori, de gestió, consultiu i de control. Per tant, això diu tot o res. ¿Vale? És a dir, aquesta definició podem treure que el districte pot arribar a molts llocs fins on vol, però a molts altres només pot opinar. ¿Vale? Això ho anirem veient. ¿Vale? Altres competències que sí que queden més definides són les de participació ciutadana. ¿Vale? Després l'Eulària entrarà en més detall, ¿vale? Però diguéssim que els districtes sobretot fomenten la relació entre ajuntament i entitats i ciutadania, és la prioritat diguéssim des del territori, informa sobre l'eficàcia dels serveis municipals prestats en l'àmbit del districte i elabora estudis sobre les seves necessitats. ¿Vale? És interessant que la normativa digui l'eficàcia dels serveis, és a dir, ja marca com que els serveis són eficaços, no? Bueno, a vegades potser no ho són, però el que hem d'intentar és pues, gestionar l'eficàcia dels serveis que ha de fer l'Ajuntament des del territori. Fer arribar a altres òrgans municipals decisoris les circumstàncies territorials que puguin tenir incidència en resolucions que es dictin. Què vol dir això? Doncs si hem de fer un tema urbanístic important, el districte com a molt farà un informe favorable, però això ho tirarà cap a casa gran i serà casa gran qui prendrà la decisió final. ¿Vale? Per exemple, el que dèiem abans, no? És competència nostra un tema urbanístic? Bueno, doncs nosaltres podem proposar, ¿vale? Però al final és casa gran qui prendrà les decisions. ¿Vale? I bueno, informar la ciutadania de l'activitat municipal, que jo crec que és de les grans feines que tenim com a consellers, no? Sobretot pensant en la part política, ens hem de preocupar molt de com informar la ciutadania, que és el gran problema històric dels polítics, per dir-ho, no? Que la informació és difícil que al final arribi a la gent. ¿Vale? I altres competències que tenim, que és interessant comentar-ho aquí, és que un districte té possibilitat d'arribar a acords de cooperació o de col·laboració amb altres administracions. És a dir, no únicament l'Ajuntament de Barcelona en si, sinó que també d'un districte doncs, podria arribar a un acord de cooperació, jo que sé, amb la ciutat de València, per dir-ho, no? És a dir, que tenim un petit marc de col·laboració amb altres entitats
que no és massa habitual, però que és interessant que ens ho apuntem. Vale? Vale? De fet, elaborat aquest contingut, tot i que vam haver de llegir les normatives fa ni mig, ens surten temes que a vegades no executem. I... Bueno, això seria una definició molt global de lo que és un districte i del que pot arribar a fer. Vale? Vale, com s'articula tot aquest funcionament i com s'executa tot aquest funcionament? Pues com us deia, hi ha una estructura executiva, no? Que és quan l'estructura política que explicarà després pren decisions, vale? Doncs després hi ha una estructura que ho ha d'executar. Vale? I aquesta estructura la dirigeix un gerent. Vale? Que en el cas, això és una estructura del districte de Sant Martí. Evidentment, a dalt de tot tenim un regidor. Vale? Ja explicarem després a l'estructura política qui és el regidor i què fa. Però a l'estructura tècnica doncs, tenim un gerent del districte, que és el màxim responsable de tots els serveis que s'ofereixen. Vale? Diguéssim que a banda queda una mica la Guàrdia Urbana, vale? Que està regida des de Casa Gran, però que també és una part de l'administració del districte. El gerent, com deia, exerceix la direcció executiva superior, no? I després la coordinació amb altres òrgans i institucions municipals. És a dir, la relació executiva amb tota la resta d'àmbits de la ciutat que dèiem abans, instituts, àrees de govern, doncs la part executiva la treballa el gerent, és a dir, és la persona que interactua amb la resta de ciutat en la part executiva. És el responsable de que els serveis prestats als ciutadans responguin a les seves necessitats i es prestin de manera eficaç i eficient. Això és important, vale? Perquè a vegades potser no ho sembla, però realment és el màxim responsable del que el districte funcioni. Evidentment, com tenim un regidor a dalt, és igual o més responsable que el gerent, però és el principal responsable de que el districte funcioni tal com estigui establert. Vale? De les tres direccions que deia abans, direcció de serveis generals, vale? Exerceix la direcció executiva dels serveis de suport al districte, orientant-se a garantir a la resta de direccions els recursos necessaris pel desenvolupament de la seva activitat. Disseny de les línies estratègiques en l'àmbit de la gestió de recursos humans, materials, econòmics del districte. Per tant, és qui posa els recursos interns perquè la maquinària funcioni dintre d'un districte. Vale? Tant a la part executiva com a la part política. Ens facilita un portàtil, ens facilita un mòbil, no? Per exemple. Vale? Dintre de la direcció de serveis, passo molt gran, però és important un d'ells, hi ha un cap de recursos humans, que és la persona que... Perdona, de recursos interns, que és la que fa aquella part més de gestió interna dels recursos. Hi ha un cap de comunicació, que no cal explicar-ho massa, al final és responsable de comunicar el que fa el districte, però hi ha un cap molt important a la nostra dia a dia, que és el cap de serveis jurídics, vale? Perquè és qui valida, qui ens diu com i de quina forma hi valida, podem portar endavant doncs, certes mesures, o podem redactar un conveni amb una entitat, o podem acceptar una subvenció. Com dic aquí, assessorament jurídic als òrgans de govern, consultius, directius i operatius del districte, redacta informes i convenis del districte, gestiona i tramita expedients d'expropiació forçosa, sancionadors i de responsabilitat patrimonial. És a dir, té molta importància a l'hora d'assegurar el compliment de les normes, vale? I a l'hora d'assegurar-nos que fem correctament la nostra feina, evidentment, perquè és a dir, hi ha alguns errors que podríem arribar a cometre que si no ens ho aturés la cap de serveis jurídics doncs, podria arribar a ser prevaricació o altres delictes. Vale? Per tant, té molt de poder perquè que digui sí o no afectarà el que podem arribar a fer. Vale? A vegades podem arribar a plantejar alguna cosa que no s'aguanta amb les normatives de la Generalitat o de l'Estat o europees i no ho podem fer, ens agradi o no. Vale? És la persona que al final ens ho permet tirar endavant. Vale? I ens dona molt assessorament en el dia a dia. Al final, jo l'Escola dels Comuns me l'aprenc no com un lloc on ve un profe i m'ensenya, vale? Sinó un lloc on entre tots aprenem alguna cosa més. És a dir, no és que jo ho sàpiga tot i vosaltres res i us expliqui, no, jo sé una part i de l'experiència d'aquest any i mig sé una mica més i segurament del que vosaltres dieu aprendré una mica més. Per tant, jo vull sortir d'aquí també haver après coses noves, no? La meva intenció. Bueno. Segueixo. Si vas massa ràpid o hi ha algun tema, m'ho dieu. Vale? Direcció de serveis a les persones i territori. Fonamental, aquest departament. Fonamental. Direcció de la planificació, execució i interlocució amb els ciutadans i ciutadanes i teixit associatiu. Sobre els serveis que se'n desenvolupen al districte, garantint la resposta i la coordinació amb els àmbits sectorals de referència. Què vol dir això? Aquest equip de la direcció de serveis
té una sèrie de tècnics, vale, que es podrien dividir bàsicament en dos grans grups, que són tècnics de barri o de territori. Cada barri té o hauria de tindre un tècnic exclusiu que treballa aquell territori, vale? I després un tècnic d'àrea o projectes, vale? Cosa que és un tècnic de salut, un tècnic d'educació que treballa en tot l'àmbit del districte, vale? Quan nosaltres vam arribar als districtes teníem la sensació de que, tot i que la lògica ens diu que és molt important aquesta integració entre un tècnic d'un territori i un tècnic d'una àrea, vale? Doncs potser no funcionava massa bé això, i des de que hem arribat doncs hem tractat de fer taules conjuntes perquè hi hagi la doble visió, no? Que a vegades això no ens passava. Vale? Però que tingueu en compte que aquests tècnics són els interlocutors amb les entitats o amb els ciutadans quan han de fer alguna mena de projecte o han de fer alguna mena d'intervenció amb el districte. Per exemple, una entitat esportiva que vol que vol gestionar un projecte concret, doncs interactua directament amb el tècnic d'esports, vale? I és el tècnic d'esports qui li resol aquelles preguntes, ja siguin perquè té en un àmbit districte o ja sigui perquè canalitza la seva pregunta a l'àmbit sectorial de l'Ajuntament. Vale? I justament aquí també hi ha un problema, que tenim pocs tècnics. I per exemple a Horta Guinardó, que té 12 barris, 11 més un que també funciona com barri, generalment tenim un tècnic cada dos barris i més un àrea. O sigui, per exemple, equipaments, cultura i dos barris. O sigui, i és un gran dèficit que tenim i que estem intentant ara sí que arribar una tècnica i algun suport, però igualment, clar, super insuficient per a també el volum de feina i de nosaltres amb l'ambició, que aquí és on està bàsicament el tema, que nosaltres amb una visió més, que volem incrementar la participació, volem fer moltes més coses o fins i tot taules de memòria, per exemple, que fins ara a Horta Guinardó no hi havia, però no tenir tècnics, encara que tinguis moltes ganes, a vegades no tens la gent per a que després faci la feina. Però no els tens perquè no hi ha pressupost o no els tens perquè no hi ha gent formada per això? No, ara bàsicament és per sempre l'espada de la gent Montoro, de racionalització... Entrarem perquè és una dada important que jo avui voldria que sortiu d'aquí amb una dada important que és aquesta, que és quins recursos té un districte i quins recursos té una àrea de la ciutat, no? Que és un tema important i arribarà. De fet, ara anava cap aquí, no? Volies dir alguna cosa? També. Això que dius ara, justament, a l'Eixample, per exemple, que és el districte més dens poblat, tenim 260 i pico mil habitants, més o menys així pel cap baix, perquè ho recordo a memòria, es calcula que hi ha un centenar de persones que són tècniques del districte per 260.000 habitants. Hi ha uns 20 i pico persones que estan, entre cometes, treballant externament, digue'ls des dels informàtics o així, és a dir, que no són personal de la casa com ho poden ser els tècnics, els administratius i companyia, i calculem que ens en faltarien una trentena més perquè com a mínim anés la cosa ben rotllada. Per si us fa agafar escala una mica del dèficit a nivell de personal que hi ha, en aquest cas, en un districte tan fort, tan bèstia com és l'Eixample. ¿Los técnicos jefes de departamento son todos nombramiento del gobierno o...? No, son funcionarios. No, los técnicos, o sea, ahora no estamos hablando de políticos. Esta estructura son funcionarios y bueno, el funcionario de varios niveles y en algún caso puede que sea algún externo, en algún caso puede que sea un plan ocupacional durante unos meses, puede que sea un becario que esté de prácticas de la universidad, ¿vale? Pero la parte ejecutiva que estamos hablando ahora son empleados públicos de una o de otra forma, ¿vale? No estamos hablando de políticos ahora, hablaremos después de los políticos. Excepto el gerente. Sí, el gerente sí que es un movimiento político, sí. Es una decisión política, sí. ¿Vale? Que luego saldrá. También el jefe jurídico es un movimiento político. ¿Cómo? El jefe jurídico. No. Estos tienen solo que posiciones para ser funcionarios del Estado. Este gerente que, por ejemplo, ya trabajó para el gobierno anterior, que era de un signo opuesto al mío, no lo quiero. Y el jefe jurídico cambia siempre cuando hay un cambio de gobierno. Yo que
sepa, espera, espera, no matemos. Sí. Político es una cosa, ejecutivo es otra. El gerente es un ejecutivo. Sí, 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 sí. Que es un cargo elegido por un político. Sí, sí, sí. ¿Vale? Porque no ha ganado, ¿vale? Cuando cambia el gobierno, este gerente se puede mantener o no. En el caso de Baix Blanc Comú, la decisión que tomó la alcaldesa, que es quien decide esto, era la estructura gerencial que hay en la ciudad, la vamos a mantener, ¿vale? Lo que vamos a hacer es reubicarla, ¿vale? Entonces, el gerente que tenemos ahora mismo, por ejemplo, en San Martín, pues creo que venía de las Corts, ¿vale? Pero es que además ese gerente ya venía dos legislaturas anteriores. Es un gerente que lleva, pues creo, estará por los 10 años ya dentro de la administración, ¿vale? Es una decisión. Igual que decidimos esto, podríamos haber decidido que no queríamos a ningún gerente y que ubicábamos, sí, pues, sí, este y este. Yo puedo aseguraros que en nuestro distrito el jefe técnico jurídico cambia cada cambio de gobierno. Bueno, al final ese gerente que entra, ¿vale? Que es una decisión política, tiene el poder de cambiar a su estructura interna, pero no es una decisión política ya, es una decisión que toma el gerente, independientemente de que el origen sea política, ¿eh? Pero ya es otro funcionamiento, ¿vale? Aquí, ¿y otras preguntas de para allá? No, yo quería abundar un poco en lo que ha comentado el compañero. Que claro, cuando se le habla de una estructura ejecutiva, ¿no? Hay que explicar muy bien que no es una estructura ejecutiva lo que se puede entender en una empresa, es decir, que los ejecutivos son los que mandan, ¿no? Aquí los ejecutivos son los que ejecutan, ¿no? Ejecutan de alguna forma. Con lo cual, sí parece que lo que es la estructura funcionarial del ayuntamiento a veces pueden tener más poder, ¿eh? Más poder que los propios políticos, porque están acostumbrados a una forma de hacer y bueno, tienen su trabajo asegurado y es muy difícil en algunos distritos, como pasa en el nuestro, en el Sarrià San Gervasi, que siempre ha gobernado pues o bien el PSC o bien Convergencia, tienen mayoría. Y bueno, dijéramos que es muy, muy, muy difícil a veces que estos técnicos, que son los que realmente, dijéramos entre comillas, tienen el conocimiento del día a día de cómo funciona la ciudad, de cómo funciona el distrito, pues no pongan a veces palos en las ruedas a la hora de las decisiones que se tienen que tomar, ¿no? Estoy de acuerdo, pero te lo tengo que matizar, porque quien manda más que el regidor, hay que el gerente es el regidor. Sí. No, no, pero esto en las normas, ¿eh? En las normas, quien tiene el máximo poder en un distrito es el regidor. Nosotros hemos tenido la suerte, perdona, y termino, de tener como primer regidor a Gerardo Pesarello, que tenía muchísimas más dedicaciones, y ahora es del PSC. Sí, sí. Había por aquí. Bueno, ¿quieres matizar? Sí. Venga, matiza, sí. No, no, que era per trencar una llança a favor dels tècnics, diguem-ne, minxos. És a dir, jo no em ficaré ara en què si un gerent talla més el bacallà o no que un regidor, perquè això dependrà segurament de moltes casuístiques, però la majoria, per no dir, o sigui, almenys en el districte de l'Eixample, el 99% dels tècnics són uns cracs i deixen la pell, tenen una experiència brutal i estan per donar-te suport a tu polític si li entres amb respecte, que això també és un tema, la relació tècnics i polítics, jo crec que podríem fer una tesi doctoral, però bueno, era per trencar això, una llança d'aquesta gent, que hi ha el mite, no? El funcionari, no? Tot això, porten 30 anys, està viciat, tot el tema, jo el que m'he trobat són persones que es creuen el que fan i que treballen moltíssim. Però, bueno. Perquè bueno, també hi ha, a mi, jo estic en aquest àmbit, en el meu àmbit laboral, i bueno, és el que se li diu l'administració. És que ho confon una mica el terme executiu, perquè executiu... No, més que res, confon o no confon, vull dir, si vens de nou, doncs, tant és una cosa com l'altra, però si ja li poses la paraula administració, entens que ja també, ja fins i tot hi ha un codi d'una legislació per l'administració, i perquè un expedient, perquè tot s'acaba convertint en expedients, perquè un expedient es desenvolupi correctament, s'ha de fer d'una manera correcta, has de notificar d'una manera correcta, allò ha d'haver començat d'una manera correcta, i allò és un corpus, hi ha tota una codificació allà al darrere que s'ha de saber fer, per això hi ha gent que estudia i es fa funcionari. I si a sobre tu creus, doncs llavors ja és fantàstic. Una altra cosa és aquest diàleg que hi ha entre aquesta persona que se sent treballador públic i funcionari, no? O el servei públic, és a dir, se sent que està fent un servei públic, i aquella altra gent que també ha estat escollida directament per oferir. Aquest diàleg és molt interessant, però vull dir que no... Que hi ha aquesta suspicàcia i sobretot aclarir, execució és administració, no? Vale, si mirem l'organigrama de l'administració, vale, no dels polítics, qui mana és el regidor, per això deia la matització. El gerent mana, evidentment, vale, perquè és qui dirigeix
tota la part administrativa executiva, vale? Però segons marca la norma, qui mana més que ell és el regidor. Vale? Sí, sí, sempre. Jo diria que, per entendre, és que jo crec que és molt important que entenguem això que hi ha l'estructura tècnica per una banda, o administrativa, funcionarial, etc., i la política per una altra, no? En el fons jo diria que és la mateixa, no sé com dir-ho, l'estructura es repetiria a nivell de jerarquia o d'arquitectura d'aquest triangle que hi ha aquí, amb el tema dels consellers que ara preguntàveu. Ara, el regidor estaria penjat, o sigui, això penjaria del regidor i la part política també penjaria del regidor. M'explico? No, no, el regidor o regidora és el que mana i té la responsabilitat última política sobre el districte. Tota aquesta gent obeeix, per dir-ho una mica bèstia, però vaja, les ordres del gerent que les hi dona el regidor. Per exemple, els consellers de districte, que són consellers rasos, diguem-ne, que som en Jordi i jo, i no som consellers tècnics, que és un càrrec coordinador que està per sobre nostre, posem que estaríem en el seu nivell d'aquests últims, bueno, no, de fet estem més per sota, nosaltres no podem donar cap ordre a qualsevol dels tècnics d'aquí directament. L'Ajuntament és ultrajeràrquic. I després hi ha que les relacions personals, tu pots acabar establint una, no, no personal, és professional, una bona relació amb el teu tècnic de barri i escolta, i aneu treballant junts i no cal que tot passi pel gerent. Però oficialment, per tu voler alguna cosa, ho has de dir al teu conseller tècnic, que és el càrrec que després en parlarem, aquest conseller tècnic ho consulta el regidor, si el regidor considerés, li baixen el gerent dona l'ordre al departament X i el departament X li diuen al tècnic en qüestió. Us ho dic, ara estic exagerant una mica i ho faig una mica caricaturesc, però oficialment hauria de ser així. Una altra cosa és que el nostre dia a dia i després d'un any i en molt pocs temps ja ho vam aconseguir i sense saltar-nos cap llei ni res, ni trencar cap protocol, que és que hi ha vasos comunicants sense saltar-te cap norma en què no cal que tu li diguis a un gerent o alguna cosa així. Però veureu que són estructures relativament paral·leles i, bueno, Així perquè s'entén una mica més, eh? O sigui, un regidor que té una estructura executiva amb un gerent i en el cas de Sant Martí 98 treballadors per 220.000 persones, vale? Més o menys com vosaltres, i després la part política, vale? Que ara entrarem. Vale? Imaginem que aquest senyor, mira, no, la part política diu, aquest senyor no funciona. Imaginem-ho, vale? El polític no li pot dir fora, vale? Sinó que és el gerent qui activa els mecanismes del funcionariat per canviar aquest senyor, ja sigui perquè el relega en un altre lloc, perquè li recomana que canviï de lloc i col·loca algú, però això ja té a veure amb el funcionament del funcionariat. Vale? És a dir, no és el polític que diu tu fora. És a dir, en canvi els consellers, és l'alcaldessa que diu no, tu no, i ara tu. Saps? La part política que ho decideix. No? Tinc dos exemples dels vostres barris d'entorn a 100 persones executives per 200 i escaig mil persones. Aquesta ràtio es deu conèixer o si hi ha altres ciutats d'aquí o d'Europa com funciona, em sembla brutal, no sé, tampoc sé, ara no recordo quan hi havia, però és bastant... Bueno, l'altre dia ens deien, deien 13.000 funcionaris, no? L'Ajuntament té 13.000 treballadors, és cert que jo que se'm sembla que són 8.000, entre urbana, bombers, i, és a dir, que si parlem de 4.000 o 5.000, no? Doncs clar, si anem als districtes, podríem dir que una quarta part de tots aquests van als 10 districtes, vale? que és la mateixa ciutat, i tres quartes parts estan a dalt des de les àrees o des dels instituts i tot això, pues oferint serveis a tota la ciutat. No? Però, com deia abans, la importància de la proximitat del ciutadà, no? Doncs potser hauria de tindre molts més recursos. No? Perquè, a més, si miréssim pressupostos, és a dir, jo crec que ara recordar que el districte de Sant Martí té 30 milions entre inversions i serveis, més o menys, per gastar, no? I l'Ajuntament té 2.700. És a dir, que estaria... Evidentment que hi ha inversions que arriben al territori i venen de casa gran, no? Perquè si s'ha de fer un centre esportiu, que va dir sempre el mateix exemple, doncs ve l'IBE i fot els diners, no? I a vegades, per un camp de futbol que hauria de fotre els diners al districte, doncs si hi ha un acord es fot l'Institut d'Esports, no? Però sí que és cert que és evident que el districte se'ls caldria més recursos i segurament més diners i segurament més capacitat ciutadana per determinar on van aquests diners, que ara mateix doncs, bueno, ho serà, jo crec que alguns districtes aquest any ja comencen, però fins ara no era així. Això afectarà la participació, al final. Això mateix, no? Un dels canals que, en teoria, hem d'utilitzar per tots els electrònics que tinguem al nostre abast, no? Però
per comunicar-se i fer sol·licituds o entendre què puc fer pel barri o què heu portat? Bueno, Miranda, doncs, mira, això és el que estaven dient, manca de recursos, ¿vale? És el que estaven dient. Tenim una manca de recursos que cal a poc a poc anar revertint. Així que és cert que ara, si el districte tenia 100, ara arribaran 24 persones més, per tant un 20% d'increment de plantilla, que si en els pròxims anys féssim el mateix, doncs potser dintre de dues legislatures tindríem una estructura acceptable. ¿Vale? I com deia abans la Carol, doncs, jo tinc una tècnica que porta dos barris, ¿vale? I tres àrees. Té certa dificultat. Quan afegis un detall més, quan potser l'anterior legislatura, no, avui la cap de serveis m'ho deia avui, l'anterior legislatura de medi ambient no fèiem res. No fèiem res. Clar, en canvi ara, en un districte que tenim 7 consellers, que cadascú va a saco amb la seva àrea, volem fer medi ambient, volem fer memòria històrica, volem fer-ho tot. No? I això també, doncs, amb aquestes estructures petites, doncs, fan un coll d'ampolla que és el problema que més hem de gestionar. No? És a dir, què deixem passar i després ja arribarà tot. No? Vale? No sé si algú havia aixecat la mà, no? Tiro? El tema de la sal, que per què no es poden ampliar tantes les places i tal? Jo no sé si ho explicarem perfecte, això, però hi ha la llei Montoro, no?, que limita les noves contractacions a l'administració pública, no sé què sirvin, de serveis bàsics. El que ha fet l'Ajuntament és canviar alguns serveis com a serveis bàsics. Crec que la neteja, parcs i jardins, perquè poguéssim, com a mínim, cobrir les jubilacions, perquè la gent sembla ser que tampoc et permetia cobrir les jubilacions. No? Doncs per mirar de saltar-nos aquesta llei Montoro, que esperem que a curt algú se la carregui al Congrés, doncs no podem contractar limitadament. Potser tu pots fer alguna aportació més o alguna cosa? Sí, perquè a part que tenia un nom que és pronunciable, no? Les sigles aquestes, el sal, que... A veure, ho podríem posar en el context de paradigma econòmic de privatització. El que es vol és aprimar molt el que és el cos administratiu o executiu, de tal manera que si tu, bueno, que llavors arriben a ser coses que ja ens sonaran ja també més flagrants, vull dir, arribes a potser que no, un ajuntament no té per què tenir escombriaires o no té per què tenir serveis socials. O el millor, i després ja arribes que en altres països fins i tot privatitzen les presons. Però vull dir que és que va cap aquí. Vull dir que la TTIP la tenim aquí. És a dir, no podem contractar un funcionari, però ens podem gastar 2 milions d'euros en 1.000 treballadors externs. Que dius, hòstia, no ho entenc, no? Si jo vull activar un servei que veiem que serà fixa durant uns anys, contracta uns funcionaris, ja està, no? I això no ens ho permeten. Vale? Bueno. Vale, direcció de serveis de llicència en espai públic. Importantíssim aquests senyors, vale? Perquè són els que donen llicències d'hotels, llicències de terrasses, no? Són importantíssims. Vale? Exerceix la direcció executiva de la planificació d'obres, manteniment, llicències i inspecció. Ahí és nada. Vale? És a dir, jo crec que el 80% dels diners que es gasten a l'Ajuntament van per aquí. Vale? També és cert que és qui dels que més tenen capacitat d'ingressos, però també de molta despesa. Vale? I per tant, tenim un cap d'obres i manteniment, que és el que executa les noves obres, tot i que en el cas de districtes, alguns districtes tenen empresa pròpia i altres tirem per BIMSA, que és l'empresa diguéssim de l'Ajuntament per fer obres. Teniu pròpia vosaltres? Jo crec que l'Eixample ja pot. Sí? Vale. Doncs el districte de Sant Martí tirem per BIMSA, vale? Que és l'empresa que fa els projectes i tal, no? Actuacions d'urbanisme, habitatge, manteniment del medi, manteniment, medi ambient, mobilitat, vale? I que és obres i després cap de llicències i inspecció. Tramitació i resolució de llicències mediambientals, d'activitat, d'ocupació d'espai públic, d'obra i habitatge, així com la inspecció. Vale? Aquí també un detall interessant. Sant Martí té 4 inspectors. És a dir, tot allò inspeccionable, que és tot això, que no és nada, llicències mediambientals, d'activitat, d'ocupació, no? Tenim 4 inspectors, no hi ha més. És a dir, quan veiem que este no cumple la terraza, no? I este hotel no sé què, i este no està complint no sé què, els recursos que té un districte per controlar-lo són 4 persones per un territori de 220.000 persones. No? Un altre lloc on manquen recursos. I per exemple, a Ciutat Vella no han pogut ampliar els inspectors i el que han fet és contractar 20 persones que preparen el camí a l'inspector. És a dir, fan la feina que hauria de fer un inspector, però no pot executar-la perquè no és un funcionari de carrera com a inspector. No?
Bueno, pues no, no me cojas el 80. Lo que quiero decir es que buena parte del dinero al final, evidentemente, se va en las inversiones, que suelen ser obras, ¿no? Y construcciones de edificios, y es donde se va la mayor parte de los... Mira, Glorias, 100 millones, ¿no? Es decir, pero varía por barrio, claro. Si es un barrio que hay una actividad de esta, con una fuente de la contabilidad de ese distrito, se dispara, ¿no? Cada bar que tingui llicència de terrasses, a fora de portar a la porta així com de vidre, com si fos aquesta, ha de tenir enganxat una pegatina que surt cap enfora, s'ha de veure des del carrer, que allà hi posa ajuntament, no sé què. La de l'any 2016 és de color blau, crec que les canvien d'any i color, per cada any fan un color diferent perquè sigui distingible, i allà hi posa que té dret a X taules i X cadires, super especificat. Llavors, si et tornes loco, que a mi ja et dic que m'ha passat, d'anar a prendre alguna cosa i dir no tenen llicència, i no, va, doncs vaig al següent bar perquè així ho fem bé i no sé, no, tampoc tenen llicència, perquè vas mirant, vas recollint fotos, que nosaltres estem fent un catàleg, per això, el dia que tinguem inspectors, ens fixem sobretot en aquelles que molesten. Clar, jo soc, ara estic parlant com a consellera d'Eixample, és a dir, Sagrada de Família, carrer Parlament, vale? Si no, no estaríem tan locos. I ja està, llavors sí que aquesta etiqueta és molt fàcil de veure, però no t'obsessionis. O sea, en la etiqueta te pone la cantidad de mesas y sillas que tiene que tener. Ah, això que estàs dient vol dir que no n'hi ha una ni dos, sinó que hi ha una barbaritat. La majoria. És una bogeria aquest tema. Sí, que però clar, si estàs a Nou Barris, per dir un districte que té molta amplitud d'espai, no hi ha problema. A mi ara és un tema que em treu de polleguera perquè estem a l'Eixample, que anem més comprimits que ningú, no ho sé, però és un tema, és un districte totalment condensat i sense espai per construir una guarderia, un res. I en canvi doncs vas pel carrer i bueno, la gent no pot passar per algú que està fent servir l'espai públic pel benefici privat. La reflexió és únicament aquesta. Jo dic no hi ha solucions, o a mi sempre m'han dit que no hi ha solucions, ojo, és a dir, no hi ha solucions per la majoria de les que molesten relativament. Fa molt poc al barri de Sant Antoni, un mega ultrabar que ha obert allà tot el carrer Parlament, de 700 metres quadrats del bar, ha fotut 9 taules de terrassa davant d'una entrada d'una escola. Vale. En aquest cas, que jo vaig rebre 1.000 fotos al dia de la gent que té ja les criatures, en aquest cas vaig anar personalment, vaig fer totes les fotos jo també, me'n vaig anar al meu gerent, va dir, hòstia que bèstia, i en 4 dies vam plantar la urbana allà cada tarda i tu no muntes la terrassa fins que... no, perdó, no tenien llicència, al final no li vam de fer desmuntar tota la terrassa. Que perquè és un gran tenidor de restaurants, un tio que té restaurants a la Barceloneta, una història aquesta així, i acaba de posar l'últim bar fashion de Parlament. Entonces, ha habido gente que tenía terrazas y no la podía tener porque igual debían el IBI del año anterior, ¿vale? Entonces, si tú no pagas un impuesto, no estás al día con impuestos municipales, ya sea tu bar, si es que tiene una SR, por decir algo, ¿eh? O ya seas tú como vecino, ¿vale? Propietario de ese bar, te quita la licencia. Y esto también pasa, es decir, que esto de que has dicho tú, ¿no? De un gran tenedor, que... Perfecto, pero a veces también, por la misma ley, pues al pobre vecino que tiene un pequeño bar y que tenía dos mesas, por un impago pierde su terraza, ¿no? Entonces, por un lado tienes gente que igual nunca les visita, ni por la razón que sea, nunca se les inspecciona porque está en un sitio donde no genera problemáticas o lo que sea, y en cambio aquel vecino que por alguna razón concreta ese año no le ha ido bien, no ha podido hacer un pago de un impuesto y pierde la terraza, ¿no? Pues a veces la actuación que esperas con el gran tenedor, ¿no? También le pasa al pequeño y te genera otra situación personal, por decir algo, ¿no? No sé si me explico. Pero un tema... Bueno, es un tema complejo, ¿eh? Pero bueno, va, tiramos... Vamos a tirar un poco más para adelante, ¿vale? Vale, pues bueno, hemos acabado ya con los diferentes niveles, entonces, luego como hablaremos de muchos órganos políticos y de participación, la parte ejecutiva o administración tiene básicamente un órgano, que es el comité ejecutivo. O sea, cada semana, un día a la semana normalmente, se juntan en una mesa el regidor, no siempre, a veces el consejero técnico por delegación, ¿vale? El gerente, los tres equipos de dirección de recursos humanos, de licencias, de obras, comunicación, guardia urbana, y allí, pues como pasa en las empresas, ¿no? Pues se toman las decisiones finales, ¿no? Tras la decisión política previa, se entiende, ¿no? Es decir, en el momento en que hemos tomado una decisión, eso va a la mesa del gerente, el gerente en el comité ejecutivo pues saca el tema y lo va repartiendo pues por cada área que corresponde dentro de un distrito, ¿vale? Y es un espacio importante en el que, por experiencia, es importante que haya alguno de los políticos, ¿no? Pues para estar atento a cómo ejecuta la parte técnica esa petición, ¿vale? Porque a veces no está el político en esas reuniones y te encuentras decisiones que no se hubieran tomado si estuviera el político, ¿vale? Muy bien.
no sé, el vostre districte, aquestes reunions són un cop a setmana, com ha dit el Jordi, a l'Eixample durant 5-6 hores. Són els dimarts al matí de 10 a 3, 3 i pico, sí. Així. Això són macro reunions, que és on es talla el bacallà de la setmana, per dir-ho. Vale, y ahora vamos al tema que he intentado desarrollar esta mañana, porque la verdad es que no había pensado en él y creo que es muy, muy importante, que es cómo ejecuta. Es decir, una vez hemos tomado una decisión política, ¿no? O una decisión técnica, ¿vale? De que hay que activar un servicio o hay que hacer una inversión, ¿cómo funciona eso, ¿no? Es decir, ¿cómo va el tema de contratación, ¿no? Contratación menor, abierto, subvenciones, convenios, esto igual lo habéis oído. No es demasiado sencillo de explicar porque tiene muchas variables. En el documento que ya os haremos llegar veréis que la normativa, la ley de contratos públicos es inmensa, ¿vale? Tiene muchas hipótesis, por eso decía la importancia del servicio jurídico a la hora de hacer bien todo esto, ¿vale? Porque hay muchas variables a la hora de hacer una contratación, pero sí, a grandes rasgos, ¿vale? Tendríamos tres grandes líneas, que es la contratación, la subvención y el convenio, ¿vale? Y las intento explicar un poco, ¿vale? La contratación, básicamente hablamos de obras, servicios, suministros, gestión de servicios públicos, obras públicas y también de colaboración entre el público y privado, ¿vale? Y digamos que hay dos grandes tipos de adjudicaciones vía contratación, ¿vale? Tenemos lo que le llamamos menor, ¿vale? En los distritos, que estamos hablando de, en el caso de servicios, hasta 18.000 euros, y en el caso de obras hasta 50.000 euros, que estas son las que la decisión es exclusiva del distrito, ¿vale? Y que podemos diferenciar entre dos posibilidades, ¿no? Directa con justificación, es decir, este proveedor va a hacer este trabajo, ¿vale? Tú justificas el porqué de ese proveedor, ¿vale? Y se puede hacer. Aquí voy a hacer un inciso, este gobierno decidió tomar algunas medidas porque de este tipo de contrato, sumando de 18.000 en 18.000, nos habíamos encontrado algunas empresas que habían llegado a facturar 1 millón, ¿vale? De contratos a dedo pequeñitos de 18.000, ¿vale? Las medidas que ha tomado Barcelona en Comú es decir, no, pues un CIF tiene que tener un tope de 200.000, ¿vale? ¿Qué es un CIF? Una empresa. Un adjudicatario máximo 200.000 euros, ¿no? Y esto, en la estructura técnica genera algún que otro problema, pues porque probablemente si tú estabas habituado a trabajar con una serie de proveedores, en el momento en que ese proveedor habitual, que no estamos hablando de esto, estamos hablando de pues, funcionamiento ordinario normal de una empresa, ¿no? De la parte administrativa, de que nuevamente pues para, yo qué sé, para hacer baños agregabas con este proveedor y ahora, claro, hemos puesto un límite y obliga a la parte administrativa a buscar otros proveedores, ¿no? Cosas que... Pero, a veure, ¿com seria aquest màxim de 100.000? ¿Al mateix temps, consecutiu, com...? No, creo que es durante un año, pues hasta 200.000, ¿vale? Igualment sempre té un cost polític, nosaltres ara, referent-me com el que va fer la qüestió de la contractació per a la participació, per exemple, de... Sí. I aquí nosaltres sí que s'ha fet molt plenari de la part de l'oposició i tot, una mica que perquè havíem contractat aquesta gent, encara que era un contracte menor. Era, però era con publicidad, ¿eh? El de los dinamizadores no era dedo, era con publicidad, por lo menos es lo que yo tengo entendido. Y en el caso de que es menor a publicitat, vol dir que és qui ofereix el servei més barat. ¿Vale? O sea, tú quan vols fer un contracte menor de fins a 18.000 euros, ho pots fer a dit, ¿vale? Tu, o pots fer amb publicitat, per tant, dir, empreses, necessitem aquest servei, qui l'ofereix? Pues qui ho faci més barat, s'ho porta. ¿Vale? I en el cas es va fer, en el cas dels dinamitzadors que va criticar la posició, va ser amb publicitat, no va ser directes. Bé, igualment, és el que té, que costa també a vegades Sí, no. Qualsevol contracte dit l'has de justificar bé, perquè en la vessant política no, és, no hauria de ser el més habitual. No? Vale. Vale, després, la contractació també es diu un obert, que són els concurs públics habituals, no? En els que se fa una licitació, es presenten diferents empreses i segons els criteris que ha marcat l'administració, no? Aquesta setmana s'ha presentat la nova guia de contractació públic social, que marca criteris
per donar més punts a aquelles empreses que doncs, compleixin la normativa dels treballadors, no? que tinguin la visió de gènere, que, bueno, una sèrie de criteris. No? Doncs, el concurs obert, que hauria de ser el més habitual, sobretot en xifres importants, doncs són concurs públic. Vale? Insisteixo que la part de contractacions d'obert potser són 30 folis d'un document, per tant les variables són infinites. Vale? I no és fàcil d'explicar, si algú vol interès, tindreu aquest link per poder entrar i llegir aquests documents abans de dormir, que segur que us ajuda. Vale, i després tindríem les dues parts que estan regulades per la llei de subvencions, perquè subvenció i conveni al final en dos casos són una subvenció, i la diferència està que la subvenció també és un concurs públic, que també el districte valora, el districte o Casa Gran valora, doncs marca unes bases i uns criteris per aquestes subvencions, doncs, detalla una sèrie d'àrees, doncs, projectes de cultura, d'esports, de dona, no? Marca una sèrie de criteris i en base al projecte que presenta l'entitat doncs rep aquesta subvenció. Vale? L'anàlisi d'aquests projectes la fa la part tècnica. La part tècnica rep el projecte, vale? I acaba decidint, valorant aquest projecte en base a tots aquests criteris i s'adjudica, es dona aquestes subvencions. Aquí és un detall important. Moltes vegades escoltem projectes superinteressants al territori, molt interessants, una petita entitat que està fent una feina molt bona allà al territori amb infants, per dir alguna cosa, que la forma de finançament habitual per aquest tipus de serveis és la subvenció, però que traslladar aquella feina en un document i que sigui un projecte ben valorat per la part tècnica a vegades no és tan senzill, potser no tenen el suport que necessiten i aquest projecte que doncs, els consellers han pogut veure que hosti, que bona feina fan i tal, no acaba rebent la subvenció doncs, perquè qui ha fet el projecte doncs, no l'ha fet bé o no ha tingut en compte perquè no té experiència certs punts i a l'hora de valorar-lo el valoren malament. I això en el primer any ja ens ha passat, no sé si a tu t'ha passat també al teu territori, però en el nostre cas ens ha passat. Qui fa la valoració tècnica que deies? Pues l'equip de serveis al territori, em sembla, no? Que fos les altres persones, no? No, de recursos interns, no? Que també passa que els tècnics, com, o sigui, també amb les dinàmiques de feina, però tia, a vegades aquestes associacions que ja tots els anys demanen no sé què, són les que, amb les que tenen confiança, no sé què, perquè la conec, i potser hi ha altra gent nova que està, però clar, no el coneixen i sí, igualment nosaltres després hem valorat algun mira potser que ho tornin a mirar, no sé, però... La llavors en comú encara no ha fet un canvi important en les bases per defecte de les subvencions. Vale? És a dir, l'any passat era, podríem dir que es van modificar alguns criteris, però podríem dir tot i que no ens agradi una mica continuistes, vale? Aquest any s'han afegit algunes àrees noves i alguns criteris nous, però és algo a revisar, perquè per exemple, un projecte que porti 20 anys presentant-se subvencions té més possibilitat d'èxit que un nou. Independentment de que aquest projecte que fa 20 anys era una passada, l'any passat no va anar ningú. Va tenir un èxit reduït, vale? Però si poden fer la justificació, poden fer una memòria de que han fet aquella activitat, si es tornen a presentar, la probabilitat de tornar és molt elevada. Clar, això dificulta molt i moltíssim que projectes nous entrin. S'estava pensant, jo crec que això passarà l'any que ve, mirar de crear subvencions per projectes nous, no? I poder facilitar que nous projectes entrin. No? Sí, jo volia preguntar, els nous criteris de contractació pública afecten en això o no? Afecten els contractes. Els 1.000 milions a l'any que gasta l'Ajuntament en serveis i inversions que fa. 1.000 milions a l'any. Un dels criteris d'ocupació de districte és que l'Ajuntament és un potencial econòmic a la ciutat i clar, canviar aquests criteris que s'han fet ara possiblement permetrà entrada de noves empreses a fer serveis amb l'administració i diversificar una mica aquests diners que segurament una bona part s'emportaven les empreses. No? Són contractes, no tant de subvencions. Fa uns mesos, no recordo quan va ser, va sortir diguéssim que el Ajuntament de Barcelona no contractaria empreses que tinguessin filials a paraïsos fiscals. Però Clef, que és d'ACS, que és l'empresa de Florentino Pérez, sí té
fill als aparells fiscals. Llavors, ara no sé si encara l'Ajuntament té contracte amb Cleces, em sembla que sí, no sé si sabia. L'atenció domiciliària. L'atenció domiciliària ho sabia que era així. Llavors, això diguéssim que incompliria o que s'està pendent de revisar o com va el tema. Si ho sabeu, no ho sé. Ho sé poc perquè és de l'àrea de l'Ajuntament de Casagram i no ens toca tant a districte això, però sí que em sona que van tenir, o sigui, intentaven que hi hagués més oferta d'altres empreses que poguessin prestar aquest mateix servei. Si no m'equivoco, diria que van haver d'acabar agafant aquesta que s'ha quedat, que és que tothom diu que és la de Florentino Pérez i tal, i se n'han hagut tot de menjar. Llavors, a veure si per l'any que ve, però no ho conec directament. Eh? Igual és supertema, o sigui, perquè encara que tu posis molt unes bases, tot no sé què, clar, una que després les empreses creen noves, no sé què, a nivell de quan es presenten també formulen tot molt a la teva i al final, com som un curs públic, tu, l'únic que podem fer nosaltres és posar les bases. Però després, com que ja sobre aquestes bases se valori no sé què, encara que... O sigui, jo crec que aquesta pregunta que acabes de fer, resposta concreta, no, ara no, jo no la sé, si sí o no. Ha sortit... Però aquesta de paraïsos fiscales, sí, no sé. Ha sortit una nova guia que hauria de plasmar això. Això és recent, sí. Vale, la guia és de fa 4 dies. No sé si ho plasma o no, el que és evident és que si jo avui marco aquesta norma no puc tallar els contractes que tinc, puc canviar els nous, no els anteriors. Sí, però una cosa és dir-ho i fins que ho apliques... El que sí que has de fer és esperar que caduqui el contracte. Clar, clar, quan caduqui el contracte sí. El que diu el Jordi, esperar que s'acabi, aquell contracte era de 2 anys... Sí, no, jo volia dir que cada vegada que vols demanar alguna cosa d'administració és increïblement complicat. Jo una vegada vaig demanar un curs, fer un curs de 2 setmanes amb una cosa finançada per la Unió Europea i vaig haver d'omplir 36 pàgines per triplicat. Vale? Llavors, potser el que us podria plantejar en comptes de dir ajuts a projectes nous seria posar una sèrie de gent perquè t'ajudi quan no tens tanta... No ets tan tossut com jo com per omplir 36 pàgines perquè et canses. O sigui, jo estava convençuda que m'ho donarien perquè és que ningú ho omple jo, perquè és que és un pal, perquè és que et pregunten absolutament tot. I te'l van donar o no? Sí. Al districte de Sant Martí, quan s'obre... 2 setmanes, no penses que era un any, res. Al districte de Sant Martí, quan s'obren les subvencions durant el primer any, hi ha un tècnic addicional per atendre les entitats que necessiten informació de com presentar-se. I quan arriben les justificacions de la subvenció, és a dir, una vegada tu reps la subvenció, l'any següent has de justificar-la, un detall que no he dit, com a regla general, la subvenció és del 50% del teu projecte, com a regla general. És a dir, tu vols fer un projecte que val 1.000 euros, la subvenció que rebràs màxima són 500. Això com a regla general. Després, els criteris polítics poden fer que aquesta subvenció sigui del 100%, o del 80%, o del 70%. Vale? Però com a regla general, els projectes que van via subvenció, la subvenció és el 50% del projecte. Vale? Això té un motiu. Que això té un motiu, que no és una decisió arbitrària. Sí, l'objectiu d'això ve a ser que les entitats puguin ser mínimament autònomes, és a dir, que un projecte ja es plantegi amb una mínima capacitat d'autogestió per també l'any que ve que es pugui repetir si és això que volen, etc. L'Ajuntament el que fa és donar com suport. Les subvencions són suport. Sí, però que el mètode d'omplir la paperassa per demanar una subvenció, o sigui, té tants apartats que la gent que són 4 persones que s'han passat molt de temps fent el projecte, el que no tenen ganes és d'omplir 25 seccions de per què vols demanar que t'ajudin a fer aquest projecte. Llavors... Però és que si et mires la normativa de contractació o de subvencions, les variables de qui, com, pot demanar la subvenció són infinites. És a dir, no qualsevol... Però un tècnic posa 5, 14 hores al dia per ajudar a la gent a la... Normalment el que passa és que són les entitats les que normalment tenen interlocutor per fer aquestes temes. Això és el que sol passar i, per tant, la majoria d'entitats que ve demanant subvenció i les aconseguissin és perquè tenen algú que els fa la paperassa. És l'habitual. Pensar que el tema de contratació està molt regulat, incluso des de la Unió Europea. Per exemple, una petició molt habitual en els barris. Oye, quan contratéis algo, que cojan gente del territorio, coger una empresa del barrio.
tú no puedes hacer un concurso que diga y además que contraten a gente de este barrio. Esto no puedes, porque la ley europea te obliga a que cuando haces un concurso, cualquier empresa europea se pueda presentar. Cualquiera. ¿Vale? En mismas condiciones. ¿No? Entonces, ¿qué mecanismo podemos tener igual para intentar que la contratación sea lo más cercana al territorio? Pues en vez de hacer un concurso de 1 millón de euros, al que directamente las grandes empresas pues dicen, tengo interés, es decir, pues mira, en vez de hacer un concurso por la gestión de un servicio en toda la ciudad, de 1 millón, voy a hacer 10 concursos de 100.000 euros. ¿Vale? Entonces, sí que permites que puedan llegar otro tipo de entidades. ¿No? Por aquí habían más manos, sí. Creo. Sí. Una consulta concretament a la companya de l'Eixample. Per exemple, a Barcelona tenim una cosa, vull dir, un patrimoni que és molt baixa, fabulós, que és el paisatge urbà, concretament el nostre paisatge urbà. Es cuida. A mi em dona la sensació que no es cuida. Per exemple, podria explicar un cas particular de radiadors i tal, però no te l'explico. Veig que vas per Barcelona, vas per l'Eixample, serà la família, on vulguis, i veus aires acondicionats, però a lo bèstia, en cases que jo no li trobo bastant incomprensible. Cosa que si, per exemple, te'n vas a una ciutat, jo considero civilitzada, te'n vas a París, això és impossible de veure una cosa igual. Es mira. Jo em trobo un problema, no te'l volia dir, però concretament te'l dic això. Soc president d'una comunitat de veïns i tinc un problema tremendo, brutal, per dir a 2 o 3 veïns de 33 que no pot ser. No pots ficar un compressor a l'escala en una casa de l'any 34 a costat d'una casa del juliol, que tal i que qual. I et diuen, mira allà al davant, hi ha una casa que té un aire condicionat, no exagero, enganxat. Sicília, València. Ja dic això, el cantó dels números per ells. Amb un aire recondicionat de 2 mesos. Això, mira. No, segur. No, mira, home, carrer polític a dalt de la piràmide, però desconec si l'administració es mira exactament el tema d'aires acondicionats. En tot cas, això són molt temes tècnics que jo els conec molt poc, t'he de dir la veritat. Subvencions n'hi ha, per exemple. Subvencions per conservar el paisatge urbà. Aquí sempre del 50%, n'hi ha, es fan, no es fan. O sigui, ara mateix hi ha obertes subvencions per fer rehabilitacions de façades, per fer, és a dir, sí que n'hi ha. I en això, en relació a el que diu la companya que va tenir que escriure no sé quantes papers, heu mirat una mica la gran burocràcia, perquè bueno, jo vaig tenir una fàbria, si tu saps jo tinc un problema, i el problema és burocràtic total de i el que estàs explicant és que em demana justificar no sé què, no sé quant. Papers, jo treballo a la funció pública, o sigui, sé que és el que és la burocràcia, de simplificar-la una mica de cara, perquè és que al final el ciutadà de peu patim, i ho sé perquè m'hem pegat una clatellada, l'Ajuntament, impressionant, per una cosa que dius, i això ningú m'ho havia dit, jo vaig anar a fer un paper i ningú em va dir, ei, és que tindràs aquesta conseqüència. O tu vols fer una cosa i tens que omplir papers, i tornes, i no sé què. I no és cosa dels funcionaris, perquè et tracten molt bé, però la burocràcia... Jo crec que ara deia el Miquel deia que l'administració és molt garantista, diguéssim, perquè ha d'estar tot molt... O sigui, ha de comprovar-ho tot per dir un sí, vale? I que deia, i potser hauríem de caminar cap a l'altra banda, no? És a dir, intentar ser més... És a dir, ens explicàvem fa uns mesos que és possible que canviés el sistema de petició de permisos per l'espai públic. Ara tu has d'aportar tota la documentació perquè et deixin fer una taula, no? Demanar un permís i si fas música, doncs, bueno, una sèrie de temes que has d'aportar, una assegurança, no? Doncs es valorava la possibilitat de que sigui només informatiu. Dir, jo faré un acte, em conec la normativa i la compliré. Declaració responsable. Vale? S'estava valorant per mirar de reduir tots aquests tràmits, no? Que al final dona feina a qui els dona i a qui els comprova. Vale? I al final pues, això retroalimenta tot el dia a dia. No? Bueno, intentem avançar perquè del tema que hem fet ara volíem dedicar-hi mitja hora i portem hora i quart. Fem l'última cosa. Digues, va. Sí, jo retornaré al tema de les contractacions, etc. Vale. I tal, no em sap greu, però fa 4, no sé si a l'abril, es va fer a la Universitat de Barcelona, per part de Barcelona en Comú,
unes xerrades, unes conferències, jornades, i va haver una que era sobre, bueno, una persona de Bildu, de l'Ajuntament de Bildu, havia trossejat les subvencions de tal manera que eren dotacions econòmiques tan petites per les grans empreses, que eren les petites empreses mitjana i els autònoms qui accedien a elles. Per exemple, no sé si va dir l'exemple d'un edifici, a l'hora d'arreglar-lo, doncs, feien la part de pintura, per exemple, portaven certa a una persona, a una petita empresa, l'electricitat a una altra, Això és possible. I també donaven informació per a persones autònomes a poder accedir a aquest tipus de subvencions o contractes, etc. No som experts per donar-te aquesta resposta. ¿Vale? Aquest any el contracte de manteniment elèctric de la ciutat, en comptes de ser dos lots, crec que són 5. Tampoc potser que som massa el tema, perquè també són contractes importants. Però això es pot fer. Es pot fer. Però mira, jo avui preguntava a la cap de recursos interns, cada tràmit d'edició, o sigui, fer dos o fer 5, el temps per fer-ho és molt més elevat. No? Entonces, tu pots fer més, si vols, més, tractar de fer més contractes, no? Però si no associes més recursos a qui ha de fer aquests contractes, el que passa és que en comptes de tardar 2 o 3 mesos per iniciar la licitació, tarda 6. Saps? I nosaltres ara ens comencem a acostumar, però a mi personalment el que més em costava és, hosti, des que prenc la decisió fins que ho veig són 6 mesos, però com pot ser? Si jo quan estava a la privada, per dir alguna cosa, prenia una decisió, feia 4 gestions i tenia executat el projecte, no? Pues bueno, és això, aquesta situació garantista que cal que tots els papers estiguin ben fets, tot el compliment de normativa, tots els tràmits fan que des que tu decideixes construir un edifici fins que posen la primera pedra, potser passa any i mig. Any i mig, no? Bueno, anem a intentar avançar, vale? No passo per sobre, però mira, entre subvencions i convenis, l'única diferència és que el conveni és una subvenció a dit, vale? I que ha d'estar ben justificada. Vale? A vegades s'utilitza el conveni, doncs, per iniciar un possible projecte que potser és necessari per un territori, per uns acords que has tingut, vale? I en comptes de fer una contractació d'un servei, com estàs prospectant, fas un conveni. I el fas a dit perquè contractes aquells experts de procedència de tal ciutat on van iniciar aquell servei i crec que són els adequats per fer-ho aquí al territori. D'aquesta forma pots fer un conveni amb una entitat a dit, vale? I que ho decideixi el districte, o que ho decideixi el regidor, o que ho decideixi Casa Gran, dependrà de l'import. Si fas un conveni de 3.000 euros, ho decideix el regidor i ja està. Si el fas, no tinc les cifres, però per fer-vos un exemple, si són 30.000, és el plenari del districte qui pren les decisions, i si és d'1 milió, doncs és Casa Gran qui acaba prenent aquesta decisió. ¿Vale? Però la idea és una mena de subvenció donada a dit perquè hi ha uns criteris darrere que validen que es doni a dit. Vale? Doncs això, Volem implantar, volem prospectar un possible nou servei aquí al territori, i el que hem fet és trucar aquell que és expert en aquest tema perquè ens ho faci. Una vegada desenvolupant, si tu vols mantindre aquell servei, passaràs a una contractació. Vale? I acabem amb la part executiva, que hauríem fet mitja hora. Vale? Sostre dels convenis? No té sostre, el conveni no té sostre. No és contractació, sinó que són mesures que s'estudien directament amb declaració de voluntat. Mira, no hi ha límit d'import, sinó que l'import determina qui ho decideix. Voler fer no sé què a Barcelona i que costi 18 milions d'euros. Si ho aprova el plenari de Casa Gran, es farà. Ja està. Vale? Aquest és l'exemple que m'ha posat al cap de serveis. Bueno, va, passem a la part política. Vale? Intentarem anar ràpid, perquè si no... Mira, tota l'estructura política d'un districte està en aquest document. A tots els districtes, si li pregunteu a la web del districte, el cartipàs és on veieu totes les persones, tots els polítics que tenen alguna mena de càrrec, on participen aquests polítics, vale? Quins òrgans hi ha en el districte i qui participa en cada òrgan. Això està tot en aquest document. Vale? Ara entrarem per sobre les definicions de cadascú, però com veieu, amb un consell de districte que diguéssim que és tot el districte, doncs tenim un president, que normalment és un regidor de Casa Gran, que en el nostre cas els regidors dels districtes venen d'un acord de l'oposició. Vale?
I la meva primera votació com a conseller de Sant Comú va ser abstenir-me perquè un senyor del PP fos president del meu districte, cosa que em va encantar. Vale? Després tenim un regidor, que és el capo del distrito, en el nostre cas el Josep Maria Montaner. Tenim uns regidors adscrits, que són regidors de Casa Gran, un de cada partit, que poden assistir als plenaris, però, que tenen veu però no vot. Vale? Alguns venen a tots els plenaris, altres no els veiem mai. Després tenim un vicepresident, que és un conseller del districte, d'algun dels grups, que l'oposició va decidir que fos Esquerra Republicana. En aquest cas li vam votar d'acord nosaltres. I després tots els consellers del districte, que són dels diferents partits, i que el número de consellers dependrà dels vots aconseguits en el districte, no a Casa Gran. Vale? A la Casa Sant Martí són 21 consellers, 7 són de Barcelona en Comú. I després també la secretària, que és qui pren nota de tot el que passa, no? I cada districte té uns grups municipals, és a dir, els diferents grups que es presenten a les eleccions, quan han aconseguit consellers, creen un grup municipal. No? En el cas del districte, com deia, 7 de Barcelona en Comú, 4 de Convergència, 3 d'Esquerra, 2 dels socialistes, 2 de Ciutadans, 2 del PP i un de la CUP. Vale? Una de la CUP, la pobra Ainhoa, que ha d'anar tot i està allà soleta. Vale? El president, com deia, el president del districte no és govern, representa l'Ajuntament i el districte del territori, convoca i presideix el Consell Ciutadà, que ara explicarem, i el Consell Plenari de Districte, que ara explicarem. Vetlla pel correcte desenvolupament de les sessions i, en cas d'absència, delega en el nostre regidor o en qualsevol regidor adscrit. No té vot, no té dret a vot, però en cas d'empat pot votar. Vale? I en el cas de Sant Martí ens passa que dels 21, en el cas que la CUP s'abstingués, que a vegades ha passat, són 20 i són 10 de dretes, 10 d'esquerres. I ens ha passat que finalment el president del districte ha pogut votar a favor de les dretes. Vale? Regidor, és govern, està nomenat per l'alcaldessa, exerceix les facultats delegades per l'alcaldessa necessàries pel funcionament del districte. Vale? Té veu però no vota Consell de Districte, dirigeix l'administració i exerceix la direcció del personal, això és el que dèiem abans, mana més que el gerent, vale? Elabora la plantilla orgànica del districte i defineix l'organització dels serveis. Evidentment és una feina que fa el gerent, però que el regidor està per sobre del gerent i podria definir doncs, que cal algú més en l'estructura. Vale? Això ara a Sant Martí està passant. Vale? També té la responsabilitat d'inspeccionar els serveis i obres, evidentment té 4 inspectors per fer-ho, no? Però és la seva responsabilitat, disposar despeses, autoritzar i ordenar pagaments i retre comptes, per tant, tot el diner que es paga del districte, ell és el responsable, vetlla per a protecció ciutadana i en cas d'emergència adopta les mesures necessàries per a la seguretat de les persones i els béns, per tant, si hi ha un problema greu, ell és el responsable. Vale, això que diem de la responsabilitat política, doncs ell és el responsable de molts d'aquests temes. Atendre la direcció dels serveis municipals perquè fa la firma, resolucions, actes administratius i atribucions relatives a les funcions delegades. És a dir, la majoria dels procediments garantistes que dèiem abans, que fa la part executiva, al final sempre va al despatx del regidor per fer l'última signatura. Això no vol dir que ell no signi, allò no passi el procediment, vale? Perquè molts procediments garantistes, independentment de la signa del polític, per silenci administratiu que no suena, s'acaben executant. No? És a dir, el dia que el gerent acaba el seu procediment i dona la signatura i li porta el regidor, si en 30 dies el regidor no ha signat, da igual, passa igual. Això ens passa amb els hotels, és a dir, ara quan diuen la Colau ha d'una... la Janet ha donat una llicència d'un Albert. Sí, l'ha signat la Janet, però és que aquest Albert estem obligats a donar aquesta llicència perquè abans de la moratòria va iniciar el seu primer tràmit. Vale? Què pot fer l'administració? Comprovar que tots els tràmits que obliga la normativa d'aquella llicència es compleixin. Però si es compleixen, no podem no donar la llicència. Si no la donéssim, serien prevaricadors. Vale? Ho dic perquè a vegades els mitjans ho veureu. No? Passar en comú, dar la llicència a la Torre Agbar. Sí, perquè estem obligats. No, no és que vulguem, vale? Estem obligats doncs, per les legislatures. No? I si la Janet no signa, no passa res. Els 30 dies no cal que estigui la signatura. Vale?
També em compromís d'intentar que no passi això del silenci administratiu. Clar, clar, clar. Quan ens signem, encara que no ens agradi, perquè bé, complirem. És a dir, en el cas de l'Agbar, per exemple, hi han hagut algunes reunions per demanar, oye, matiza esto, creo que con este criterio debes reducir un 10% las habitaciones. Això sí que ho podem arribar a fer, no? O, escolta, mira, la normativa diu que has de fer una quarta part de places de pàrquing segons el número d'habitacions, perquè va per aquí, i estàs fent una mica menys. Has de fer 3 places més, si no, no et dono la llicència. ¿Vale? Això sí que ho podem exigir, però no podem dir, no, este hotel no me gusta, otro hotel. ¿Vale? Assegurar la relació constant amb els diferents sectors de l'Ajuntament, ¿vale? Cap avall, cap avall, cap avall, cap avall. Convoca i presideix els diferents òrgans, que ara en parlarem, ¿vale? I els presideix o bé delega en algun consell tècnic o conseller cada un d'aquests òrgans que ara explicarem. Fomentar les relacions de l'Ajuntament amb el moviment associatiu i informar de les activitats municipals de la ciutadania. I representa els interessos del districte en els òrgans municipals o supramunicipals, perquè ens entenem. Perquè el regidor representa el districte a casa gran, evidentment. ¿Vale? Després, regidors escrits, ho deia abans, no són de governs, són regidors dels grups municipals i tenen veu però no vot als Consell Plenari de Districte. ¿Vale? I representen aquests grups municipals al districte. ¿Vale? La vicepresidenta, com deia, que no és govern, però es pot delegar en ella la presidència dels òrgans de participació. És a dir, el president del PP pot delegar en la vicepresidenta d'Esquerra que vagi a un Consell de barri a presidir-ho, però no passa. No passa. Normalment els consells de barri és el regidor o el conseller tècnic o el conseller de barri qui presideix aquests consells de barri. Ja entrarem després. ¿Vale? Vinga, anem als consellers, que és el que ens interessa. Consellers i conselleres. Bueno, alguns són de govern i altres són oposició. D'aquest llistat que us he presentat, ja, evidentment, en el nostre cas de Sant Martí són 7 de la Sant Comú, 2 del PSC són govern i l'Almès són oposició. Estan nomenats per l'alcaldessa, tot i que Barcelona en Comú va fer unes primàries a cada territori per escollir a les persones, realment estem escollits perquè l'alcaldessa ha dit tu, tu i tu. ¿Vale? El nombre de consellers és proporcional als resultats. Bueno, això ja s'ho hem dit abans. Funcions d'un conseller, que és l'important. Assistir als diferents òrgans que ara entrarem, ¿vale? Proposar continguts pels diferents òrgans de govern i de participació, presentar proposicions i mocions, que siguin de la seva competència. Per exemple, jo sóc conseller del Besòs Mar, el Besòs Maresmar i del Diagonal Mar, i de participació, turisme i economia social i solidària. Doncs jo puc oficialment proposar continguts pels diferents espais de participació d'aquestes àrees. ¿Vale? Una altra de les funcions és mantenir-se assabentat dels assumptes relacionats amb el districte de les seves competències. Teòricament, jo hauria de saber tot el que passa de turisme en el meu districte. Teòricament. ¿Vale? Perquè la realitat no és senzill. Ja veurem si en el futur ho és, però ara per ara no ho és massa. ¿Vale? Intervenir amb caràcter institucional en reunions públiques, afavorint el diàleg amb els ciutadans. Fomentar les relacions de l'Ajuntament amb el moviment associatiu i informar de les activitats municipals a la ciutadania. Jo crec que és el que millor estem fent des de Barcelona en Comú, és aquest punt, és trepitjar territori, escoltar molt, atendre les diferents peticions, traslladar el que s'està fent a casa gran al districte a aquelles entitats. Crec que és de les principals funcions que té un conseller. Assistir als actes públics, bueno, un incís en aquest tema, diu que hem d'assistir, o sigui, intervindre en caràcter institucional en reunions públiques a forma de diàleg, és a dir, teòricament el conseller quan està en una entitat està com a ajuntament. Això és una, per mi personalment és un tema complicat, potser perquè encara no estic acostumat, no? I a vegades podria parlar en el meu nom. ¿Vale? Però això la ciutadania no ho percep així. I per tant és important que quedi clar que el conseller quan està al territori és l'ajuntament. I quan està parlant amb un veí és l'ajuntament. No? I per tant, quan dialoguem amb els veïns hem de tenir en compte els criteris del nostre ajuntament. No, no podem per tant, parlar de tot el contrari, tot i que opinem diferent dels nostres, no? En algun cas, si passés, al final estem parlant en nom de l'Ajuntament. ¿Vale? Barcelona en Comú, com sabeu, és un partit o un moviment que té un any, que va guanyar les eleccions sense una experiència prèvia d'estructura pròpia. No?
Jo m'imagino, perquè no ho sé, que és que el PSC, per dir alguna cosa, no? O el PP, quan guanya el conseller, li viene el partit i li diu, oye, mira, tu tienes que funcionar así, eh? Conseller, ten, estudia't esto, oye, como te pases de estos límites, te cortamos el cuello. Pues això ho veiem aquests dies amb el PSOE allà a Espanya, no? Pues ja ho veiem, lo que passa, si, cuidado como me votes, vale? Que a Barcelona en Comú s'està construint encara, és a dir, no és un moviment que ja està construït i tot està preparat, no? Doncs això que ens passa, Carol, és algo que estamos en ello i que pronto nos pondremos con más detalle. Però tampoc voldria que te diguin... Que no, jo no estic dient... Jo no estic dient... Ara m'estic... A més d'això, que també tenim aquesta qüestió del moviment, també a nivell de representació de l'administració costa, perquè ara és suma l'administració, però no tenim ni el poder... Bueno, es muy relativo, claro. Tenemos más poder de lo que pensamos, ¿vale? Otra cosa es que no sepamos aún muy bien cómo canalizar todo nuestro poder. Y es algo que es una construcción colectiva. Vale, drets i deures del conseller, ¿vale? Això és important. Dret a ser convocat i assistir a veu i vot a les sessions, evident, ¿vale? Dels governs, evident. Però tenen el dret a obtenir del govern i de l'administració executiva del districte els antecedents, dades i informacions que estiguin en poder dels serveis municipals i que siguin necessaris pel desenvolupament de les seves funcions. El que deia abans, és a dir, la llei no s'empara, ¿vale?, per poder anar a la porta de la cap de serveis i dir, oye, tráeme todo lo de turismo que quiero saber lo que pasa, ¿no? ¿Vale? Després, a l'hora de l'aplicació, això pues a vegades és més o menys complicat. Potser tens un tècnic de barri que té molt clar aquest punt, tens bon feeling amb ell i cada dia 1 t'envia el resum de la situació del districte i potser tens un tècnic que no és així. I això és algo que també internament hem de millorar, no? Vale? Però nosaltres tenim dret a saber tot el que passa en el districte. No queda clar la normativa quins drets tenim de divulgar tot el que passa. No queda massa clar. Vale? O sigui, què puc fer públic de tot el que sé? No, no queda massa clar. No? Podem entendre que tot, podem... Vale? Això és algo que també s'ha de definir. No? Vale, bueno, i aquí una vegada una mica estava explicant el que he explicat abans, no? Que històricament el conseller era una figura més de presència institucional, no? La paraula habitual que és el districte és florero, o sigui, és de conseller florero, no? És la paraula que no sé si l'heu sentit, però és molt habitual, no? Pues, bueno, el conseller pues, oye, cobra, va a los eventos, vota i poco más, no? I clar, per tant, l'estructura executiva tècnica tenia aquests hàbits, no? Que bàsicament parlava amb el conseller tècnic, amb el gerent, i ara hem arribat consellers en comú, que ens hem implicat molt més en el dia a dia de la part tècnica, no? I ara pues, ells no estan acostumats, però a poc jo crec que això ho hem millorat, no? I ens impliquem més amb els detalls de tot un procediment, no? I a vegades va bé estar-hi allà perquè ajudes a matitzar, no? O potser també jo utilitzo molt la paraula de a mediar, no? Entre la necessitat que s'escolta del territori i com el tècnic està elaborant aquell projecte, no? Vale? Doncs nosaltres hem entrat més en aquesta part i a vegades amb els tècnics tenim una mica de menys o menys problemes. Vale? Bueno, després, com deia, conseller tècnic, que és, podríem resumir com el cap de gabinet de regidor, vale? És a dir, és com el jefe dels consellers, per dir alguna cosa, teòricament, vale? Això és una cosa que també hem de desenvolupar, els grups municipals que ja he explicat, i després les àrees de govern, que les tinc aquí al cartipàs, vale? Perquè veieu un exemple concret d'un districte de quines àrees de govern toquem, pues mira, per exemple, aquí, Sant Martí, no? Pues mira, com deia, no? Jordi, participació, economia social i cooperativa i turisme, no? Ensenyament, immigració, dona... És a dir, cada conseller té unes àrees de govern de les quals és responsable, vale? I a més té uns barris. Vale? És a dir, jo, com us deia, conseller d'aquestes tres àrees i també, en el cas de Sant Martí, porto dos barris. Al districte hi ha òrgans de govern que participen els polítics i òrgans de participació ciutadana, que després explicarà l'Eulàlia, que és on participen els veïns. Vale? I ara vaig explicar els diferents òrgans de govern, diguéssim, on participem els polítics. Vale? El primer òrgan seria la comissió de govern, vale? Que participa doncs, el regidor del districte, el conseller tècnic, els diferents consellers de govern, habitualment el gerent, tot i que no està obligat per normativa a estar-hi, i un secretari que pren nota o secretària de tot el que passa. ¿Vale? En aquest comissió de govern, jo no ho sabia, pot assistir, si el regidor vol, qualsevol persona que el regidor consideri que pot aportar aquella comissió de govern. Imaginem que parlem d'una mesura que té a veure amb hotels,
i el regidor considera que ha d'estar, ens plantem en aquella reunió de govern. Doncs podria estar-hi, vale? Això en aquest any i mig que portem de govern no ha passat mai, vale? És l'òrgan executiu que assisteix al regidor en la direcció del districte. Tracta i emet informes relatius a termes que afectin el districte. Proposa l'ordre del dia dels consells plenaris i de les comissions consultives, que ara explicarem, vale? I normalment es reuneix una vegada al mes prèvia al plenari. Vale? Normalment una vegada al mes es reuneix. Vale? Bàsicament en aquesta comissió de govern estem tot el govern i diem: al pròxim plenari portarem aquestes mesures, portarem aquest informe i l'informe del regidor tindrà aquests punts. Vale? És una reunió de feina, diguéssim, oficial de l'equip de govern del districte. Un altre òrgan és la Junta de Portaveus. Vale? La Junta de Portaveus, que la presideix el president del districte, ja no el regidor, vale? En la que està el regidor, no sempre, pot estar-hi, estan els diferents portaveus dels grups municipals. No sé si us he dit que cada grup municipal té un portaveu, també té un portaveu adjunt, i totes aquestes persones participen a la Junta de Portaveus. Que què fa? Aprova l'ordre del dia del Consell Plenari, és l'espai on cada grup, ara entrarem en el detall, explica les proposicions, els precs i les preguntes que portarà a plenari, vale? I s'acorda entre tots, veus, com dic aquí, determina les propostes, precs i preguntes, i també les declaracions institucionals, que després explicarem. L'ordre del dia que havia establert el govern en la reunió de la comissió de govern es podria canviar si hi hagués majories suficients a la Junta de Portaveus. Per tant, en el nostre districte, que som minoria, l'oposició podria modificar l'hora del dia, però com a regla general es respecta, com a regla general, vale? I en aquesta Junta de Portaveus es pot parlar qualsevol tema que algú dels que participen considera que s'ha de parlar. Vale? Vinga, ara anem al gran espai del teatre polític, per dir-ho d'alguna forma, vale? Que és el Consell Plenari de Districte. Vale? És aquell espai reglat que es fa cada dos mesos, que es fa a la seu de districte, on estan els diferents grups polítics i fan debat dels diferents temes. Vale? Òrgan de representació, té capacitat per emetre informes, proposar l'aprovació dels plans, programes, pressupostos, instruments d'ordenació urbanística que afectin el districte. I també aprovar el PAC, que és el pla d'actuació del districte, que després també mirarem d'explicar-lo i he portat algun per si algú se'l vol mirar. El Consell Plenari també està regulat per la Carta Municipal i les diferents normes, que són moltes, eh? Reguladores del funcionament del districte, el ROM, el reglament intern, bueno, normativa, les que vulgueu. Vale? També té un funcionament molt reglat i que els serveis jurídics ens ajuden a pues fer-ho de la forma adequada. Vale? Com dèiem, hi ha una sessió ordinària cada dos mesos, però pot haver extraordinària a petició del president o a petició d'una quarta part del Consell. Per tant, a la legislatura de Sant Martí, com som 7 de 21, no cal que sigui el president que faci un plenari extraordinari, sinó que podríem fer-ho nosaltres per decisió del govern. Vale? El funcionament i contingut de la Junta del plenari s'articula amb la Junta de Portaveus que m'he explicat abans. Vale? Què pot fer el Consell Plenari? Vale? Proposar l'òrgan municipal competent d'aprovació d'instruments d'ordenació urbanística, és a dir, el districte pot proposar a Casa Gran fer canvis en l'ordenació urbanística, no els pot fer, els pot proposar, aprovar el pla d'actuació del districte i sotmetre al Consell Municipal, és a dir, estem igual, podem dir, plenari de Sant Martí pot dir aquest és el nostre pla d'actuació, però serà Casa Gran qui dirà que s'aprova o no s'aprova, per tant no ho aprova el districte, elaborar estudis de necessitats del districte, emetre informes del pla d'actuació, de l'ordenació urbanística, dels projectes d'equipaments, la concessió d'habitatges, encara no s'ha passat, però passa per plenari. Acabo el punt, vale? Desenvolupament del procés de descentralització, és a dir, totes aquelles possibles modificacions del funcionament per descentralitzar serveis, que és algo que Barcelona Comú ha d'entrar encara més i segur que acabarem entrant. Peticions individuals i col·lectives de la ciutadania, és a dir, en un plenari pot parlar un veí i fer una petició concreta, vale? Ja explicarem com. I els pressupostos municipals, que és un tema evidentment important. Vale? I evidentment també té l'atribució del control i fiscalització dels òrgans de govern, que això sobretot ho fa l'oposició. Vale?
Qui està en el plenari? Doncs totes les figures que hem vist avui, president, regidor, regidor escrit, sense vot però amb veu, consellers, tots amb vot i veu, i el vicepresident, que com és un conseller també té vot. Vale? Com funciona un plenari? Vale? He portat un, bueno, sempre a les webs de l'Ajuntament, i en aquest document quan us arribi, podreu veure un acte d'un plenari, vale? Però aquí perquè ho veieu, mira, passo per sobre i després ho ensenyo. Vale? Té, diguéssim, tres parts, podríem dir, vale? Primer es comença, com sempre, amb l'aprovació de l'acte anterior, hi ha una part informativa, vale? On s'informa de les diferents adjudicacions, això és només informació, dels possibles canvis en el cart i pas, quan un conseller marxa o el que sigui, és el moment en què el regidor fa un informe dels dos mesos, explica tot el que s'ha fet en dos mesos, vale? I també es presenten els informes de govern. En aquesta part, l'oposició parla, és a dir, després que el regidor faci el seu informe, es dona veu als diferents grups, amb uns temps que varien depenent dels districtes, però bueno, més o menys. A Sant Martí el regidor té 10 minuts, en dos torns, vale? Per explicar el seu informe, i l'oposició té 5 minuts en dos torns per replicar aquest informe. Vale? I en els informes del govern el mateix, tenim 10 minuts per explicar-ho i en aquest cas crec que són 3 minuts per l'oposició a pues, bueno, criticar-lo o demanar el que sigui. Vale? Després hi ha una part decisòria, per tant amb vot, vale? On es presenten les mesures de govern i les propostes d'acord, tot i que és una figura que s'utilitza a zero, vale? És a dir, aquí el govern podria portar una proposició, però normalment el govern no porta proposicions. Vale? Ja ho explicaré, normalment es porta l'oposició. Vale? Però el govern podria portar una proposició al plenari que obligaria a cada grup a posicionar-se. Vale? Sobre... Després posarem algun exemple. Vale? Que és la part de decisió. I després la part d'impuls i control que es diu, que és on cada grup presenta una proposició o declaració, que es diu, que és, o declaració del grup. Per exemple, pues jo què sé, poses un exemple o què? El grup d'Esquerra Republicana fem una proposició al govern del districte perquè s'ampliïn les places d'escola pública a la Xampla. Mira, aquí tenim. Mira, una propo de la CUP, no? Pues que se garitzi, bueno, és que la CUP sempre són molt llargues. Sí. Me'n vaig a una del PP o de Ciutadans que són molt senzilles. Bueno, pues, mira, no tinc cap, mira, no tinc cap. Bueno, pues una propo, no? Superilles, gran temazo, jo que sóc de Sant Martí, decidiu, pues proposem que no se ponga en marxa ninguna superilla, no? Fa la seva exposició d'argument i després cada grup dona el seu posicionament i vot. Vale? I després, doncs, depenent dels consellers que tingui cadascú, aquella proposició s'aprova o no s'aprova. I nosaltres en el grup de plenari anterior vam fer la proposició de defensa de l'escola pública. Ah. Sí, a Valesa. O sigui, i en teoria les proposicions només les entren els grups de l'oposició, vale? Perquè proposen al govern que faci alguna actuació. En el plenari passat, tant a Horta com jo diria que tots els districtes... També han d'entrar. Bueno, depèn de si l'oposició et deixa o no. Vam fer una cosa estranya, que és que el propi govern ens vam autoentrar una proposició. I és una mica estrany, però en la qual ens instava... Bé, de fet, instàvem a l'alcaldessa a que fes una història d'educació de, també de tema escola pública, etc. És raret, vull dir, jo no el posaria com a exemple perquè pot confondre. No, això era en l'anterior que deia que el govern pot fer proposició d'acord, no? Sí, bueno, abans ho deia, no? Sí, que t'he dit que no és gens habitual, però mira, ja va passar el mes passat, però això, no? Vull posar-te l'exemple d'aquest. És a dir, la proposició d'acord, o sigui, no té sentit que el govern proposi alguna cosa, sinó que el govern decideix. Fem això, vale? No té sentit que digui, oye, grupos municipales, proponemos hacer esto, ¿qué os parece? Potser tindria... Sí que té sentit si li dones la volta, perquè no és el mateix que un grup municipal, és a dir, un partit, faci una proposició, que aquella proposició passi per tot el plenari del districte, tots els grups votin majoritàriament a favor, i llavors aquella proposició deixa de ser d'un sol partit i passa a ser de tot el plenari, consell plenari del districte de la Cambra, o qui sigui. Llavors això té més força, després per pujar-ho a l'alcaldia en aquest cas. Això està penjat a internet, les proposicions. Sí, a les hores del dia, és a dir, com m'explicava la setmana passada, uns dies abans del plenari tens l'ordre del dia i tens totes les propos, precs i preguntes i declaracions institucionals que hi ha. I aquí en aquest document que us enviaré teniu l'ordre del dia prèvia i a cap d'unes setmanes o dies
o potser fins al següent plenari quan s'aprova l'acte, tens l'acte amb els resultats de les diferents votacions. Això és un Excel intern, eh? És un document intern que tenim a l'Eixample per entendre'ns, per organitzar-nos, que ens sigui fàcil, perquè ens posem si us n'apropo, qui la presenta, quin partit, qui la respon, bueno, allà veia l'Eulàlia, Francesc, bueno, cadascú té els temes. Així posem si han sigut valorats, o sigui, si s'han aprovat o no, i a partir d'aquí fem un seguiment nosaltres, i com a govern hem d'assumir algunes de les proposicions que surtin aprovades, les haurem d'executar, per això que és un document molt intern, però el que passarà del Jordi és més exacte. Veus, aquí és la segona prova de FIU, i com ha anat, doncs mira, s'ha rebutjat amb el vot de tal i tal i tal i tal, vale? És a dir, tu abans del plenari tens l'ordre del dia amb aquest detall i després del plenari tens com anar les votacions. Sants, de Barcelona 1, per exemple, fa un resum del plenari de cada cop que hi ha, perquè la gent no s'ho vulgui llegir, fan una crònica d'una pàgina i mitja i adjunten el vídeo per la gent de Barcelona 1, l'assemblea pugui fer el seguiment sense haver de mirar, i després tant en tant van posant la referència pues, a la part, així pots mirar la part si t'interessa, però clar, no és ni mirar-te 5 hores, ni seguir ni fer l'acte, que a part que no arriben amb molt d'endarreriment, són molt formals, l'altre és una crònica més política. Vull dir que si alguna assemblea és molt limitada... Tenim molta enveja del que feu a Sants. Bueno, fan, jo no soc de Sants. No estem obligats a executar el que diu el plenari. Però jo crec que una cosa que ha dit el Jordi al començar, que és importantíssim, els plenaris són teatre. És a dir, sí que hi ha coses que d'allà acaben sent prou vinculants com per dir això ho hem d'executar perquè cau pel seu propi pes, el que sigui. Però en general, un plenari, l'oposició no ve a treballar, a fer feina pel bé comú. L'oposició ve a cascar el govern. I a fer política. I això és així. Està gravant. Sí. Quan jo estigui a una oposició, si ho estic, doncs potser també em toca fer i ja veurem què decideixo fer. Però... S'ha d'editar. És que aquest vídeo s'haurà d'editar una mica. Aquest tall sol és perillós. No, però és la realitat. És a dir, entres, et trobes això, i decideixes si vols jugar o no vols jugar. És així. Mira, posaré un exemple molt clar. ¿Vale? Jo en aquest any he sentit a la dreta demanar pisos de lloguer social. ¿Vale? I el PP defensant escoles de sol públiques i més. Saps? Vull dir que és un teatre per aquest motiu. Hi ha precs i preguntes. ¿Vale? Les precs la fa un grup al govern, pues mira, que es presenti un estudi per la reforma del carrer Cantàbria, vale? Govern, feu. I el govern pot acceptar o no aquell prec, vale? Acceptem o no l'acceptem. I aquí no es posiciona la resta de govern, la resta de grups municipals. Només, en aquest cas, Convergència i Unió fa un prec al govern i el govern li respon, pues sí o no, vale? I la tercera part d'un ple de propostes de l'oposició són preguntes. Què ha passat amb la festa major del Poble Nou? Eh? Això va ser una pregunta de l'últim plenari. Ja està, eh? I bueno, veus, aquí la resposta costarà anar. Bueno, doncs això va ser un tema molt interessant que no crec que calgui d'entrar. Pues sí. No, que les preguntes, normalment, la pregunta que està escrita i que et fan en primera instància, perquè hi ha dos torns, sí. Hi ha el torn primer de fer la pregunta, el govern té la rèplica, llavors l'oposició pot tornar-te a preguntar. La gràcia no està en la primera pregunta, sinó en el que vingui després, sí. Però com que no ho saps, llavors et fan una pregunta per posar-te en jaque i després et fan la pregunta de veritat per acabar-te de rematar. Sí. És així. S'ha dit moltes vegades... Fa 30 i escaig d'anys, almenys la municipal. Així, no? Moltes vegades et prepares una resposta doble, perquè tu ja saps per on aniran. O sigui, tu quan dones la primera resposta, dius la meitat del que vols dir. Aleshores, et torna a fer el segon torn l'oposició, però això què dius? I llavors tu ja dius, no, com sabia que me venies por aquí, te voy a decir todo esto, no? Però sí que tenen una utilitat, sobretot per l'oposició, que és penjar-se medalles. Però és que ho dic amb molta tranquil·litat, això, de debò, que tothom ho accepta, eh? Tothom juga aquest joc, sí. En els plenaris. Penjar-se medalles, què vol dir? Doncs si un partit entra una proposició de volem que recupereu la plaça, el que sigui i tal, si després el govern fa allò, com que ells ja ho havien dit abans, llavors van allà, fan la inauguració, medalleta, foto, etc. O sigui, tot això és així. Sí. I això ho feu perquè jo t'ho vaig dir aquell dia. No sé si hablaré després de los consejos de barrio. Sí, luego, esto viene después. Acabamos los órganos de gobierno y vamos a los de participación, que ya se queda Gloria, ya me callo un poco. Vale, bueno, preguntas, ya ho hem dit, unes quantes preguntes, i després també, bueno, hi ha seguiment de proposicions, que això és el que dèiem abans, no? Fa tres plenaris, veu perdre un vot. Què heu fet? No? Pues no, estamos en ello. No, veu perdre un 13. O sigui, fa
Fa 3 plenaris va guanyar la propo de las superillas, que quitéis la superilla y aún no la habéis quitado. ¿Qué estáis haciendo? Pues tú, pues mira, es un proceso, ¿no? Pues estas cosas, ¿no? ¿Vale? Y después hay una cosa más, que aquí no sé si habrá algún ejemplo, que son declaraciones institucionales. ¿Veus? Las declaraciones institucionales son declaraciones de cosas que el districte no té competencias, y es, por ejemplo, pedirle al Estado español que permita el referéndum. Por ejemplo, ¿no? Claro, puedes hacer declaración de lo que vulguis, ¿no? Realmente no puedes ejecutarlo, no, lo único que puedes hacer es achacarlo aquí sí. ¿No? Entonces, oye, el distrito de San Martí le envía una carta a Rajoy diciéndole que pide un referéndum. ¿Vale? Si s'aprova. Si s'aprova. Pero acabo. Para aprobarse la declaración institucional requieres de 2/3 partes de los votos. Por tanto, han de asignar diferentes grupos, només se asigna el papel, y después al final del plenari se lee la declaración. Y si s'aprova, s'aplaude, que queda muy bonito, ¿no? Pero el grupo se ha puesto de acuerdo con algo, ¿vale? Pero es, digamos que es muy político, pero muy poco válido, ¿no? Aunque todos muy contentos cuando aprueben la declaración del TTIP, pues, son declaraciones algunas que tienen fort pes político. Imaginem que un grup vol intentar tirar endavant una declaració institucional, si no rep les signatures per tirar-la endavant, a vegades el que fa és, pues mira, trec la meva propo i la passo com a propo, i forço el posicionament dels diferents grups en el plenari i que donin els seus vots. I potser podrien tirar endavant amb la meitat més un, ¿vale? Perquè la declaració, com diuen, són 3/4 parts de signatures. ¿Vale? Sí, clar que pots. Que ja ara està dient com les maleses dels plenaris, però hi ha una cosa important que, per la qual sí que haurien de servir els plenaris, que és per arribar a acords amb l'oposició. I això jo crec que és l'objectiu, una mica la nostra funció, en part, és aquesta. És a dir, quan tu, govern, vols tirar endavant una mesura, si ho has de fer sol serà molt més complicat que si arribes a acords amb l'oposició i no sé quants grups et recolzen. I això sí que és important. Tot això requereix una feina prèvia al plenari. El plenari és la posada en escena. La feina prèvia, que és la que es fa o bé a la Junta de Portaveus o bé entre despatxos, passadissos i trucades poc abans, que és la de transaccionar, que és un verb que significa bàsicament anar negociant com aquella proposició que t'ha entrat, tu, govern, li pots dir si em canvies això i això i no sé què i tal, te l'acceptaré o te la votaré a favor, vaja. Llavors, tota aquesta feina de transaccionar és una feina molt política, que a més s'ha d'anar fent amb carinyo, amb cuidado, vaja, per poder arribar a l'acord. I et pot portar dies, pots estar transaccionant una cosa, sobretot si és amb la CUP, per exemple, que l'han de passar encara per l'assemblea i tal, has de començar bastant abans i vinga a tocar. En el propi plenari pots fer transaccions in voce, que es diu. És a dir, li pots dir, si nosaltres hem fet a Sant Martí, li pots dir, mira, la teva proposta, si traiem aquestes 3 paraules, te l'acceptaré. I diu, va, doncs te les trec, doncs accepta. Vale, això també ha passat en el nostre districte. M'ha passat a vegades tan última hora que ho hem fet per WhatsApp allà mateix asseguts. A cada punt de la part d'impuls i control, propos, precs i preguntes, pot participar la ciutadania, debatent abans de donar veu als grups municipals. És a dir, el ciutadà pot parlar abans de que parlin tots els grups. ¿Vale? S'ha de demanar amb 24 hores d'antelació, via instància. Vas al registre, jo quiero participar en el punt 3 del plenari. ¿Vale? I pots parlar. Normalment això també tiende a fer-ho la posició, que és el veí té una reivindicació, doncs pues vinga, jo te la portaré al plenari, i vine i parla. Aleshores, és quan ve, pues, ve el veí, fa la crítica, el convergent diu, pues nosotros pedimos al gobierno que haga esto, ¿no? I pues més medalletes, no? Vale? Però també els veïns, és a dir, tu en teoria, si ets un veí molt interessat, pots consultar l'ordre del dia prèviament, mires els punts i quan t'interessa vas al registre i fas això que deia el Jordi. Un veí pot demanar un punt que no està a l'ordre del dia. És a dir, pot dir, i s'ha d'esperar al final. L'altre dia ens va passar a nosaltres. A la 1 de la matinada el veí està allà esperant i a la 1 li donen veu i pot parlar del que vulgui del districte. No? I després es fa un posicionament de cadascú de nosaltres d'allò que ha explicat. Vale? Algú per allà havia demanat paraula? No? Vale. Pues ja està, això és un plenari. Vale? El teatrillo que tenim cada 2 mesos. I després, prèviament als plenaris, tots aquells continguts que tenen a veure amb urbanisme i obres, això està arreglat, eh? Les comissions consultives, en les que hi ha un representant de cada grup municipal, que també pot anar a la ciutadania, que també pot parlar, crec que amb 24 hores d'antelació, demanant parlar en els punts, i que a la realitat a Sant Martí
es un trámite no necesario, tú ves allá, checas la mano y parlas, ¿vale? Pero al presidente podría dictar no a demandar usted la palabra, no le dono, ¿vale? Y es donde se presentan las mesuras o informes de gobierno que tienen a ver urbanismo y obras, medio ambiente, una rata que tiene aquí, serveis personals i benestar social, producció econòmica i coneixement i via pública, seguretat, mobilitat i serveis. ¿Vale? És a dir, abans de... nosaltres tenim 5. Tu tens 2, nosaltres tenim 5. Ja he vist que en el teu Excel hi havia 2, nosaltres tenim 5. Que aquestes comissions es convoquen si hi ha contingut, si no hi ha cap mesura no es convoca. ¿Vale? I el que fa és explicar el mateix que explicarem a plenari. Els grups municipals han o poden fer posicionament de vot. ¿Vale? Però com a regla general, quan passa a Casa Gran, diguem, bueno, ja ho direm sempre. És a dir, normalment no es posicionen a les comissions consultives, ¿vale? I és explicar el mateix, pues, este tema urbanístic, esta medida de govern, i es presenten, normalment estan els tècnics fent la presentació, normalment el gerent o el cap de servei de llicències, no? No tant el conseller, ¿vale? I són sessions que no, normalment no està el regidor i és el propi conseller de l'àrea de com es poder, doncs, que és el conseller d'urbanisme qui presideix aquella sessió. Vale? I ja està. Les comissions consultives vull afegir que és una cosa bastant interessant, perquè allà sí que t'assabentes de què està impulsant el govern. T'explicaran un pla de desenvolupament de no sé què, econòmic, molt local, i te l'explicaran fil per randa perquè ve el tècnic pertinent, vull dir, perquè si és una d'aquelles coses que la gent no coneix gaire, jo tampoc sabia que existien, i allà jo no me les perdo, perquè és realment on t'enteres de coses que no són de la teva àrea, i te l'ha anat explicant el teu company conseller de turno, però allà ho veus allà pel mapa i està molt estricte. El que ha explicat el Jordi eren òrgans de govern, per tant, on anem els polítics, tot i que molts són oberts i s'hi pot anar. I ara entrem ja en òrgans de participació. Us he posat aquesta gràfica, que bueno, és la clàssica, vull dir, perquè així també us acostumeu quan vegeu cartells pel carrer a reconèixer-los. Us he posat l'enllaç a l'Eixample, és el pistita que estic jo, de la pàgina on s'expliquen els òrgans de participació, i aquí n'hi ha uns quants. Jo m'imagino que també són similars a altres districtes, pot ser que hi hagi canvis, ja us dic, us parlo des de la meva experiència a l'Eixample, i us poso l'enllaç perquè allà, més enllà del que pugui explicar jo, ho podeu consultar sempre, surten les dates, i en alguns casos hi ha el vídeo també per penjar. Això us ho farem arribar, no cal que apunteu tota l'adreça ara. Comencem per un d'ells, que és l'audiència pública. Com diu el seu nom, l'audiència pública és un lloc on la gent pot anar obertament a dir el que vulgui, d'una manera ordenada. Llavors, això és de tot el districte, no és de barris, val? I aquí la presideix l'audiència, la regidora o regidor del districte, també hi ha la presidenta, hi ha gerent, secretari judicial, a la taula, dic, eh? I es convoca cada 2 mesos, o sigui, cada 2 mesos al vostre districte teniu l'oportunitat d'anar i a preguntar qualsevol cosa que vulgueu saber o proposar o directament queixar-vos, sobretot queixar-vos, que és per el que serveixen bastant les audiències, qualsevol tema. Doncs això, queixes, propostes, més queixes. El vídeo també està... Estic tan ràpid perquè em penso que no hi ha temps, però... Sí, no sé sí. El vídeo també està online. Llavors, això he posat aquí una cosa, itinerants pels barris o a la seu del districte. Us explico, nosaltres quan vam entrar al districte de l'Eixample, les audiències sempre es feien a la seu del districte, i vam decidir que no, que les començaríem a fer rodar pels barris, doncs els centres cívics o qualsevol equipament, perquè l'objectiu d'una audiència és que la gent s'hi aproximi a dir la seva. Llavors, la idea de... O sigui, l'Eixample ho hem fet així, però no sé si la resta de districtes també ho fan rodar o no. L'audiència pública és una cosa que ho comença, no? No, tot això ja existia de fa temps. Sí, sí. No hem innovat en òrgans nous perquè ja n'hi ha prous. De fet, estem pensant en retallar. De fet, retallar. Sí. Nosotros en Norte Guinardó también es itinerante, pero hay un problema, y yo me he quejado, que como cada vez lo hacen en un barrio distinto, solamente ponen carteles en la calle para que lo vean los vecinos en ese barrio. En nosotros, como mucho, en el plafón oficial del internet. Con lo cual, ha habido muchas audiencias que, por ejemplo, yo no me he enterado. Mal. Sí, en teoría la comunicación. Sí, sí. ¿Es del districte? Sí, del districte. Hauria de ser del districte. Sí, sí. Bueno, això a cada districte no sé si ho feu, o sigui, vosaltres també es vinguin. Normalment els equips de comunicació de cada districte posis a la teva adreça online perquè cada comunicació t'arribi. Sí. I en aquestes comunicacions, a part de notícies, tens els òrgans de participació. Llavors, com participar-hi? Que és bastant important. S'ha d'omplir un full que normalment està o bé a l'oficina d'atenció al ciutadà, que s'hi pot anar, doncs,
poc abans, uns dies abans, i fer una instància per registre, o bé les audiències estan pensades també perquè puguis arribar en aquell moment, omplir el full allà mateix a la sala on es faci i tu entris amb el teu torn, la pregunta s'atena, tal Pepito no enganyes, i tu entres, agafes el micròfon i fas la teva exposició. Tot i així, és molt més interessant si pots entrar-ho per registre, perquè això li arribarà a la regidora, s'ho podrà estudiar i la resposta tindrà molt més sentit. Si el que anem és a buscar una resposta. Ho dic perquè a vegades que encara que ens faci mandra, jo crec que és important anar i aprofitar bé el tema. I res, majoritàriament les audiències públiques acaben tractant de temes bastant menors, ho dic amb carinyo, en el sentit de que no són propostes o doncs, idees que els veïns vulguin impulsar ni res, sinó que són queixes. I les queixes van des de la caca de gos, que és molt famós, és així, fins a doncs, s'ha trencat la rajola de no sé quin carrer, són qüestions diguem-ne bastant tècniques, en l'aspecte de que doncs, si hi ha caca de gos hi ha d'anar a manteniment, si hi ha rajola no sé què hi ha d'anar a manteniment, i així, soroll de veïns, tot aquest tipus de coses sempre surten a les audiències públiques. I després hi ha aficionats i aficionades a anar a les audiències públiques que no se'n perden ni una i que sempre estan amb algun tema, i això també existeix. Consells sectorials, aquests són de participació, tot i que nosaltres quan hem entrat hem vist que són bastant reglats o bueno, que són bastant hermètics i aquí potser hem de fer una miqueta de feina. Us he posat consells sectorials com a títol gros, sectorial vol dir d'un tema o àrea, vale? Ja veieu que van per temes, i també us he separat perquè hi ha consells, hi ha comissions i hi ha taules. Això a què es deu? A res. És a dir, els consells, no sé si es veu aquí, sí, estan molt més reglamentats, amb uns reglaments així totxos d'aquests que ha portat el llibre. Per poder-hi assistir has d'estar nomenat i són molt més això, són molt totxos, són els presideix cada conseller de l'àrea en qüestió, no? Si tu portes salut i educació doncs et toquen aquests dos consells. Imagino que vosaltres teniu altres consells amb altres noms o bueno, cada districte s'organitza com estava ja més o menys rodant. I què s'hi fan els consells? Bueno, ara entrarem, perdoneu. Llavors, les comissions vindria a ser el mateix, són sectorials, per tant, sobre un tema, no? Gent gran, joventut, el que sigui, però són menys reglades i pot assistir qui vulgui. I no té tanta obligació de seguir un reglament, no? Pot organitzar-se més lliurement. I en un nivell encara més lliure hi ha les taules. Les taules les pots muntar una miqueta més d'una manera freestyle, en el sentit que nosaltres hem arribat i, per exemple, la taula de discapacitats, que jo pensava que es voldrien dir diversitat funcional i les mateixes entitats que hi assisteixen em van dir no, nosaltres ens seguim dient discapacitats, aquesta la mantenim, però la taula de memòria històrica no existia i ens l'hem inventat. En canvi, inventar-te un consell seria molt farragós. ¿Vale? Un conseller, quan va a un consell de salut, cobra. ¿Vale? Un conseller que funciona dient... Això no ho hem parlat, que cobra cadascú. Els consellers del CET de Sant Martí, un està alliberat, ¿vale? Un està alliberat al 100%, un altre al 75%, i 5 només cobren per assistència obligada als espais de govern que he dit abans, o als de participació. ¿Vale? En aquest cas, amb aquest govern, un màxim de 10.000 a l'any, 500 euros per espai. ¿Vale? Els consells sectorials, els consellers, quan van als consells reglats, cobren, quan van als altres no. Bueno, quan van a les comissions o a les taules, diguéssim, no estan dintre de les seves... Això són els consellers que no estan, diguem-ne, contractats a jornada completa o a jornada 3 quarts. Vale? L'alliberat 100% i l'alliberat 75% ja tenen el seu sou, els que no tenen alliberació cobren per assistir, per firmar quan assisteixen en aquests consells o comissions. Aquests comptes ho diguen més o que... Que se'n poden fer més. És a dir, que se'n poden fer més. Cada districte té el seu. No sortim de, o sigui, avui expliquem districtes, no sortim del districte, després cada districte pot tenir variacions, per això us insisteixo. No, això ho volia dir, és a dir, que cada districte té els seus propis consells, les seves propis comissions. Sí, i després el replica a la ciutat. És a dir, jo al districte de l'Eixample presideixo el Consell de Dones, i a més hi ha un Consell de Dones municipal, del qual algunes entitats i la consellera hi han d'assistir. I així amb segurament doncs, salut, educació... Per afegir un tema més concret, els consells sectorials de l'esquerra estan en el cartipàs que hem vist, vale? I poden afegir-se o treure'ls per acord de plenari,
les taules i comissions les monta, monto una taula. Monto una taula? Faig una taula, ja està, no cal un procediment, i ara la trec o el que sigui. A les condicions i a les taules, qui pot assistir? Quines associacions? És més lliure. De fet, sí. Pots assistir a títol individual a les taules, segur, i a les comissions diria que també. Jo no porto cap comissió, no t'ho sabria assegurar. Sí, no? Has posat tot aquí, vull dir. Ara entrem, sembla que ho tinguem explicat. Sí. Per saber, per exemple, el districte de Gràcia, com ho puc saber? A la web del districte de Gràcia hi ha un apartat que es diu com ens organitzem, crec, i llavors despleves. I posa òrgans de govern i òrgans de participació, i allà et surt, i a més amb el calendari, que així també ho pots anar seguint. I el que passa és que la qüestió de les taules, això de la comissió, no sé si tenim una taula, però sí que és més operatiu, pot anar no sé què, perquè sí que l'organitzem des de l'equip de govern. Tu dius, convoquem a tal sector, no sé què, i estàs la consellera i el tècnic. I en canvi el Consell de Salut han d'estar de representar les altres forces polítiques. Sí. O sigui, si nosaltres estiguéssim en l'oposició, en realitat no ens agradaria que montessin taules, perquè seria una cosa més que el que està en el govern fa i desfà a la seva manera i amb els seus, i ens agradaria més el Consell, perquè tot, suposadament volen ser més encara que després tinguin normes i reglaments molt enquilosats, però sí que venen a ser molt més representatiu de tota la força, perquè estan totes les forces polítiques i tot. En algun moment jo havia plantejat això de taules i no sé què, clar, quan t'ho planteges, diu, fins a quin punt també si nosaltres com a govern fem moltes taules, no està dient, vull jo tenir tota... Sí, a nivell sàtic una mica d'un clima ideal i d'un lloc més... En canvi, com a govern, muntar taules et permet ser molt operatiu, no? I tractar temes que abans no hi havia ningú que els tractés, com és memòria històrica en aquest cas, i posar-li allà molta energia, un tècnic pertinent, etc. No? I convoca que tot el Sí, sí, és obert. A veure, s'han entès bé, els consells s'han de crear per ordre del plenari? No. Ja estan. Ja estan creats, sí. Sí, però pots crear nou, nosaltres vam crear un d'aquest any. Per crear-ne de nou és exacte, has de seguir rebrenent. El plenari. El plenari. Les comissions de les taules que podem crear. El govern. El govern. El govern. Sí. És com més informal. Sí, la taula, bàsicament. Nosaltres vam fer l'altre dia la taula d'ocupació. Vam trucar les entitats d'ocupació i vam fer la taula. Ja està, no... Però no hauríem de la Casa Grande o del districte? Districte, districte. Jo no sortiré, no us diré res que sigui d'Ajuntament, o almenys que ho digui abans. Llavors, la taula d'habitatge, però això és més a nivell de tota la ciutat, entenc, o és... Pot ser que hi hagi una taula d'habitatge municipal, jo la desconec, la porto aquesta sectorial, no sé si és. I a nivell de districte, clar que no veig. Que no n'hi ha, però si per exemple el conseller d'habitatge del teu districte i volguéssiu fer la proposta des de l'entitat que tu estiguis d'habitatge, de que sisplau crea una taula, que són no sé quantes entitats que volem parlar de molts temes i portar un seguiment, aquell conseller hauria, del govern hauria de poder crear-la. Si vol, si... Si no sí, vol, no. No, no, per saber-ho, perquè podem... Sí, sí. És obligatori, no sé. Va, llavors, bueno, hem tot potser aquí. Va. Llavors, consells sectorials. I ara diem consells sectorials i ens referim a consells, comissions o taules, vale? Els presideix sempre el conseller o consellera d'aquella sectorial, d'aquell àmbit. Com us deia el Jordi al principi, cada conseller porta uns quants temes i uns quants barris, doncs aquests temes o àrees toca presidir els consells que tinguin. Perdó, de les àrees que tinguin consell, et tocarà presidir-los. Llavors, bueno, també he seguit una miqueta el reglament que deia dels consells, era assessoren, estudien, proposen, però principalment el que es fa és presentar noves mesures o plans, no sé, per exemple, el Consell de Salut últim que vam fer a l'Eixample ens van venir a presentar el Pla d'Equipament de Salut que hi haurà 2016-2020 o no sé quan, així d'anys, amb tots els CAPs que es construiran nous, no sé què del clínic, tomba i gira, doncs allà fan la presentació pública d'aquest pla que s'estudia, o sigui que es treballa a l'Ajuntament a l'àrea de salut, però t'has de coordinar en aquest cas amb Consorci de Salut, ICS, on bueno, ja és bastant complex, i allà es presenta. I llavors, els consells sí que hi ha per assistir, i com deia abans, has d'estar nomenat i has de fer tot això que tu deies, no? S'està al registre i tal i qual, normalment són entitats els consells qui assisteix, i algun cop també hi ha persones individuals, el Consell de Dones, per exemple, hi ha una noia que ve com a independent.
no està cap entitat en concret, però porta molts temes, és professora d'algun tema de gènere, de dones i tal, i bé, això és un consell, ¿vale? Lo que os deia, taules, normalment hi porna qui vulgui. No, de fet, jo soy el único de signatura, no soy el único de... Per exemple, sí, sí. Llavors, el que estem nosaltres intentant, això, parlo com a Eixample un altre cop, és que hi puguin entrar col·lectius no tan formalitzats o encara que no tinguin entitat jurídica. Us poso l'exemple un altre cop del Consell de Salut de l'Eixample. Quan vam començar, just el tema del clínic estava bastant candente i hi ha una entitat a l'esquerra de l'Eixample que es fan dir resistència clínica o tancada clínica, han anat canviant de nom, però que són un col·lectiu totalment informal, no són cap entitat, associació, res, que jo vaig creure molt pertinent que en el primer Consell, Consell de Salut, assistíssim. Llavors va haver-hi una petita negociació amb la tècnica de salut i serveis jurídics i tal, en el sentit, de bon rotllo, en el sentit que jo creia que allà hi havia el director del clínic, doncs que hi anés aquesta gent. Estem intentant incloure o introduir aquests col·lectius, però us diria que l'Ajuntament està preparat per dialogar o interpel·lar associacions formals, però no està acostumat a nivell d'administració a tractar, bueno, però tu qui ets, no? Tu quina entitat formes part, no? Mira, som quatre que ens hem ajuntat perquè tenim aquesta problemàtica, encara no tenim associació o potser no ens interessa tenir associació. Llavors tot això és un tema que nosaltres, almenys a l'Eixample, estem intentant introduir i costa tant per una part com per l'altra, perquè també hi ha molts col·lectius, en aquest cas també vosaltres, col·lectius feministes, hi ha molts grups de dones dels barris. Ostres, tenen reticències també a treballar amb la institució, a vegades, llavors aquí hi ha una feina d'anar matxembrant una miqueta uns i altres. Si no tens TIF, no existeix. Per l'Ajuntament no existeixes, però jo, per exemple, he aconseguit colar en aquest sentit. Colem. Però costa, sí, costa. Sí. Bueno, llavors, per què crec que és interessant que participem als consells sectorials? Evidentment aquí ja no es tracta un tema ja del meu barri o jo soc d'aquest barri i tinc aquests problemes, sinó que toqui aquest tema a nivell professional, a nivell d'ajuntament professional, però del que sigui. Si tu ets un mestre de secundària et pot interessar en el Consell d'Educació, no es pots intentar anar com a AMPA o coses així. Si tu ets metge d'un CAP, pots voler, pots comentar al teu director de l'àrea bàsica del CAP que sigueu membres del Consell de Salut, el Consell de Dones, el mateix. Llavors, què fan els consells? Principalment, l'exemple del Consell... No, això ho he dit, és igual, sí. No, és que sí, no? Quin temps tenim? Tira, vas bé. Tiro bé. Queda una hora, mínim. El tema és que aguanti la gent, nosaltres. No, no, això... No acabarem a les 8. Eh? No acabarem a les 8. 8 i mitja. 8 i mitja estava previst. Ah, sí? Sí, sí. Vinga. Gràcies per estar aquí un divendres. Sí, sí, ens agraïm. Previ en pont, som conscients. Vinga. Va, doncs això, qualsevol que tingui interès per un consell sectorial d'aquests, ja sap que té la porta oberta. Llavors, després hi ha altres tipus de consells, que són els dels centres esportius. Com us deia abans l'exemple del Jordi, que els centres esportius, que són d'aquests municipals, no sé si cada barri té els seus, consells del districte, també fan consells que bàsicament el que fan és controlar, bueno, seguir una miqueta la gestió de l'equipament, els preus públics que ofereixen, això es regula també, veure les memòries, etc. Com que el tema esports, com ha dit ell, pertany o depèn principalment de l'Institut Barcelona Esports, que és un d'aquests instituts que té l'Ajuntament, el districte hi va el conseller del tema d'esports, però és bastant un tema bastant presencial. No sé si tu portes esports? Ho havia portat, sí, sí. Jo no sé. Sí, en aquests consells està l'IBE, és a dir, està l'entitat gestora de l'equipament, està l'IBE, que és qui fa les auditories als gestors, és a dir, els gestors d'equipaments estan auditats per l'Institut Municipal i els consells de centres esportius fan 2 vegades l'any per presentar els números, incidències, inversions pròximes, etc. També poden participar un representant dels socis de l'equipament. El que passa és que jo tinc la sensació que els gestors no, això no ho promocionen massa. No hi ha massa promoció d'usuari o participa en el Consell. No? I és una cosa que estaria bé debatre en el futur si té sentit. ¿Vale? Però no és un espai tampoc decisori. Bàsicament, pues mira, l'any ha ido bien, hemos gastado esto aquí, hemos gastado esto allá. Tu tens els números i pots dir, oye, ¿y por qué tanto dinero aquí? ¿Saps? I també hi ha un de cada grup municipal. Només el govern. El poso perquè l'havíem de posar com a consell. En la mateixa línia dels consells d'equipaments esportius hi ha els consells d'equipaments en general. Majoritàriament doncs, centres cívics, coses d'aquestes que són equipaments municipals, casals de barri, no sé si en teniu els vostres barris. Casal de barri és un equipament municipal que majoritàriament tenen gestió ciutadana.
o gestió veïnal. Val? I una mica el mateix, també se'n fan dos cops l'any, ho presideix el conseller o consellera d'aquell barri, en aquest cas. Nosaltres, quan som consellers d'un barri, ens tocaria ser consellers també d'aquell equipament del centre cívic o que és el barri, etc. i anar a aquests consells i fer aquest mateix seguiment a nivell de programació, de preus, etc. Jo personalment no sé si no. Entre consells esportius i d'equipaments a Sant Martí tenim 30 reunions en 10 dies o 8 dies. Cada mitja hora una reunió. Vinga, otra. És algo que va passar. I no és que siguin interessants de decidir gran cosa. És una repassada de comptes, una mica... no sé. La majoria de centres cívics, per la política o el model que s'ha seguit fins ara, l'Ajuntament s'ha externalitzat la seva gestió a una de les típiques empreses que es dediquen a l'oci, la cultura, o sigui, aquests temes. Sí que n'hi ha 3 o 4 a Barcelona. 2 a Sant Martí. Clar, teniu sort. Aquest, a l'Eixample no n'hi ha cap que estigui gestionat per veïns. N'hi ha 3 o 4 a Barcelona que siguin centres cívics que estiguin gestionats per entitats. La Farinera del Clot n'és un. Quin més teniu? Nosaltres tenim dos centres cívics gestionats per l'Ajuntament amb funcionaris. I després tenim 2 centres cívics gestionats, un per entitats, no, 2 per entitats. I ara els casals de barri del districte de Sant Martí aquest any han començat el que es diu gestió cívica, que són únicament entitats sense ànim de lucre del territori. ¿Vale? I si en el territori, per exemple, un exemple molt concret, casal de joves del Poble Nou, si n'hi ha 5 entitats de joves que volen aspirar, es faria un concurs. Però si les 5 entitats de joves fan una organització de segon nivell, ho donem a dit, perquè és l'única entitat juvenil del barri que engloba totes. Vale? Això es decideix al districte. Sí, i és la gestió cívica. És l'equipament o...? No. Ah, bueno, si és un casal de barri, segurament arribarà a tenir consell d'equipament. El que passa és que els canals de barri, almenys a l'Eixample, tots just acaben de començar. No, però dic que el consell, o sigui, el centre de CIC, per exemple, sí. Això quan o on es decideix si s'externalitza el servei o l'Ajuntament les organitza? És un tema de l'Ajuntament, però per exemple, quan nosaltres vam entrar vam demanar quan s'acabaven tots els contractes dels centres cívics. Perquè el que teníem intenció de fer era revisar aquells contractes i a poder ser mirar si es podia fer algun tipus de gestió diferent en cas que no ens agradessin, que no ho sabem. Què va passar? Que va entrar el PSC i s'ha quedat cultura. Volia comentar un tema. La gestió cívica dels casals de barri crea un consell de participació de veïns, usuaris d'aquest casal de barri que elabora doncs, actualitats per l'any que ve, etc. Això és la gestió cívica que s'ha implementat aquest any a Sant Martí i que s'ha d'expandir a la resta de la ciutat en el futur. Jo treballo per una empresa que gestiona un centre cívic i és graciós perquè, diguéssim, trossegen una mica els tipus de gestió del centre cívic, el tema dels concursos. Una empresa es queda la gestió del centre cívic, la cultural i de formació, una altra empresa es queda la de seguretat, una altra empresa es queda la de neteja. És possible. Sí. 150.000 euros l'any costa el manteniment d'un centre cívic a Sant Martí. És a dir, mig milió d'euros a Sant Martí, no pas 600.000 euros costa mantindre els 4 centres cívics. Que és una cosa que el ciutadà no ho pensa, no? Que, és a dir, el centre cívic, tot i que fa serveis gratuïts o no, darrere té un cost anual de 150.000 euros de manteniment. Però, vols dir perquè són públics? I els privats, o sigui, igual. Externalitzats? Igual. És la gestió. L'equipament és nostre de l'Ajuntament? Entenc que l'administració fa... concurs en aquest cas, sí. I ho externalitza. Sí. Llavors, què surt més car? Igual. A Sant Martí costa igual. No? A Sant Martí, els 4 costen igual. L'empresa existeix, Consell d'Equipaments Esportius i Consell d'Equipaments en general, tot i que, per la nostra experiència almenys, no s'hi fa una feina gaire periòdica perquè es reuneix 2 cops l'any i es passen comptes. Però qualsevol usuari d'aquell equipament pot anar-hi. Però que tinguem en compte que si fóssim usuaris d'un equipament esportiu, podríem organitzar els usuaris si volguéssim fer una reclamació concreta i hi ha un espai per fer-ho. Això es podria fer, el que passa que no es va. Has de trobar la gent abans. Clar. Bueno, avancem. Val, llavors, existeix una cosa que es diu Consell Ciutadà.
He posat tres punts suspensius perquè nosaltres no ho estem fent servir. Tot i així, estava definit com el màxim òrgan consultiu i participatiu del districte, hi ha representació d'associacions i ciutadania, i també poden anar els representants dels consells sectorials que hem vist abans. Què ens ha passat a nosaltres? Quan hem entrat hem vist que cada consell ciutadà del districte, o almenys a l'Eixample, hi havia quatre gats que portaven allà tota la vida, els quals de tant en quant se'ls preguntava alguna cosa, i allò era el màxim de participació que es feia en el districte. Això, l'exemple de l'Eixample ha estat aquest. Llavors hem vist que nosaltres no volem seguir aquest model i que per nosaltres la participació ha de ser democràtica, directa i als barris, i no en un consell ciutadà que es reuneix no sé quan, pocs cops l'any, i hem decidit no convocar-lo. I estan avorrits perquè no els convoquem, però és que eren molt pocs i... Però, Eulàlia, abans d'acabar l'any estareu obligats a convocar-lo perquè és on es porten els pressupostos i el pla d'actuació del districte. Bueno, no, nosaltres el pla d'actuació no el portarem, però sí els pressupostos. És l'espai on ciutadans, aquí tenen els pressupostos. Sí, sí, ho estarem obligats i el convocarem. Però ja els vam comentar el primer cop, sí que em sembla que el primer cop que els vam convocar els vam dir no és el nostre model. Veureu que la participació se'n va als barris i no es queda aquí. Sí. Però això és l'opció d'aquest govern i d'aquí 3 anys, o 2 i mig, ja no sé què passa, si segueix així o no. Però dius, ciutadans del districte, aquí tenim el pressupost, i què passa? Llavors, ja està, ja està. Vull dir, és l'espai reglat per portar el pressupost és el Consell Ciutadà, perquè duran normes. Ja està, no... I el que es fa és portar el pressupost. I s'explica, i qualsevol veí pot preguntar. Qualsevol s'hi pot posar demanant-ho. Un motivat. S'hi pot posar, o sigui, demanar, això s'ha fet tot aquí, les lleis i reglaments i registres i tal. Això no és l'equip individual. Sí, sí. Perquè després el PAM, aquest és nivell municipal. Vale, sí. Però això seria el que afecta el districte. Del districte. El pla d'actuació sobre el districte, sempre i quan nosaltres féssim tot el procediment legal de fer el pla d'actuació sobre el districte, però basant en comú aquest any amb la caiguda del PAM a Casa Gran, la decisió que hem pres és que la portarem com una mesura de govern. Portarem al districte en un plenari i direm, veïns, vamos a hacer esto. No ho passarem per tota la roda, entre elles el Consell Ciutadà. Bueno, també l'hem posat aquí perquè sapigueu que existeix, però les perspectives de fa un temps era que si podem el ventilarem al Consell Ciutadà perquè no ens sembla correcte que hi hagi això estipulat com a participació, perquè així molta gent no ha fet altres participacions que creiem que són més necessàries. I llavors hi entrem en el Consell de Barri, des del meu punt de vista aquest és l'òrgan més pròxim i de més participació directa de la ciutadania dels barris i per tant per mi seria el més important. Llavors, definicions que també hem tret de les normes, òrgan de participació territorial per totes les qüestions referents al barri, canal de participació ciutadana en el desenvolupament de polítiques públiques de proximitat, quan diem de proximitat senzillament ens referim locals, val? La paraula polítiques públiques és tal qual, o sigui, el Consell de Barri, la idea és que allà es passin abans les mesures que vulguis impulsar com a govern, les passis pel Consell de Barri, i allà es faci la feina de veure si els veïns ho volen, no ho volen, etc. Llavors aquest sí que ho presideix el regidor o regidora, i el conseller de barri també està a la mateixa taula, diguem-ne, parlant. És completament obert a la ciutadania, se'n fan com a mínim 2 l'any, però en podem convocar tants com creguem necessaris. També es fan, evidentment, de manera territorialitzada, és a dir, cada barri agafa el seu normalment al centre cívic o qualsevol biblioteca, equipament d'aquests, que és on es celebra, i també hi poden participar la ciutadania i aquí no cal demanar cap registre ni res per participar. Què hem fet nosaltres quan hem entrat? Hem vist que l'anterior govern havia, diguem-ne, desposseït una mica de debat i de temes, allò de xitxa, als consells de barri. Val? Llavors, nosaltres hem decidit agafar-los com a màxim òrgan de participació, aquest sí, i dotar-los de contingut. És a dir, en comptes d'arribar al Consell de Barri amb una convocatòria, diguem-ne, doncs així com l'Audiència Pública que diu tal dia Audiència Pública, vine i participa, en els mateixos cartells, no sé si es veu gaire massa, sí, però... ja hi posem l'ordre del dia, que ara us explicaré com s'elabora aquest ordre del dia. De tal manera que la gent sap de què es parlarà i si li interessa pot anar i participar-hi. Val? Què havia passat quan us dic desposseït de temes interessants, no sé com ho he dit, els consells de barri, que és el que havia passat els últims 4 anys, ens trobàvem, quan vam arribar, que els consells de barri acabaven fent la mateixa funció que feien les audiències públiques, que és on la gent anava a dir-ho de la caca del gos. En el districte de l'Eixample, concretament, vam estar fent tot una,
no formació, no, de fet uns tallers que vam fer amb els propis tècnics i de barri, perdoneu, i les entitats, per repensar conjuntament els consells de barri. No sé si altres districtes també ho han fet, l'Eixample ho vam fer molt al principi, i d'allà van sortir les maneres de com revifar els consells de barri. Llavors, una cosa molt important pel consells de barri és la comissió de seguiment del consell de barri. Cada barri, cada consell de barri, té una comissió de seguiment que és la que fa la feina prèvia abans del consell per elaborar sobretot quins temes tractar. Val? Llavors, qui pot donar aquesta comissió? Això és el que comentaves tu al principi. Tu dius, ha d'estar registrat, ha d'estar adherit, etc. Sí, però no. En el sentit que sí, tens tota la raó, però almenys a l'Eixample... Sí, sí, jo crec que la reglamentació encara continua dient això, però jo continuo explicant-vos el que fem a l'Eixample, que és introduir gent encara que no hagi passat encara tot el tràmit, etc. Perquè ha de ser això. Estic tapant? Sí, no? És que porto un rato pensant-ho i no. Ho dic per això, és a dir, si algú té molt interès en poder assistir a la comissió de seguiment del seu consell de barri, que ho demani. Si ha de fer tràmits, que els faci, però que demani entraria, perquè allà és on es talla el bacallà en el bon sentit de la paraula, eh? És on es treballen els temes importants de cada barri. Vale? Llavors, per tant, primer hi ha entitats, hi ha associació de veïns, associació de comerciants, tot això que són tan típics dels barris, però també poden anar veïns a títol individual. Això sí que ho porta totalment el conseller o consellera del barri amb el tècnic pertinent també del barri, vale? Cada tècnic, com dèiem abans, té assignat un o més barris, de fet. He posat obertes a tothom expressament per poder explicar això, de dir si són obertes i si no les hem d'obrir, i sobretot insistint que són reunions de debat i de treball. Aquí ningú ve a explicar, no és el govern que ve a explicar què farem, com si que després el Consell de Barri ho expliquem, i debatem, però sobretot ho expliquem. Aquí portem els temes. Llavors, puc posar un exemple, al barri de Sant Antoni, que és el que soc referent, nosaltres detectem, a la primera comissió de seguiment, vam detectar temes candentes, que evidentment, com que nosaltres som del barri, doncs, també sabíem que existien i els vam posar en programa. Vull dir que no n'hem desnivellat, diguem-ne. I a la comissió de seguiment de barri ens van dir, és urgent que tracteu això, això, això. És que això s'ha de fer ja en aquest barri, ho necessita. Llavors allà es debat. Vale, doncs com ho fem, no sé què... I l'Ajuntament ens enduia uns deures. És a dir, doncs hem d'abordar ja el tema del mercat de Sant Antoni, per exemple. Llavors, treballàvem a l'Ajuntament i al cap d'un temps convocàvem una segona comissió de seguiment. Vale, mira, baixem amb aquesta proposta. I allà a la comissió de seguiment, cadascú, o sigui, totes aquestes entitats, comerciants, veïns, etc., van diguem-ne, anem acordant com volem que sigui aquella proposta sobre el mercat de Sant Antoni. I així, en aquest cas, en l'últim any, hem anat treballant tot el procés, tot el que hauria de ser el procés participatiu del mercat de Sant Antoni. L'hem fet dintre de la comissió, l'hem anat elaborant. Vale? I així hi ha mil temes, he posat aquest perquè ens ha ocupat molt de temps l'últim any, però n'hi ha molts. Posa'm més exemples. Perquè el mercat de Sant Antoni és... Sí, em dic mercat de Sant Antoni, però em refereixo sobretot no tant a les obres, que això ja és urbanisme, arquitectes, etc., sinó que els veïns ens van fer la demanda de que volien que a sota del mercat hi hagués un espai per ells, espai veïnal. Val? Aquesta demanda la vam agafar i vam dir, ostres, doncs anem a veure què vol el barri, muntem un procés participatiu. Vam muntar el procés participatiu, va sortir que sí, i van sortir 2.000 milions de coses més, de les quals, amb el propi procés, hem anat veient quines es poden fer, quines no. Això ha sigut un procés molt gros de tot el barri. Bueno, és un barri molt petit, per tant, si toques el mercat de Sant Antoni, a més, tothom s'hi posa. Quants anys fa que està? En obres? En obres. Igual no sé si hem d'entrar en aquest tema. No, perquè... no. Sí, des del 2009, si no m'equivoco, sí. Estan a la carpa, si no em corregeixes, Enric, que també ets del barri. 8 anys. Pues sí. En alguns barris, jo no sé com us funciona a vosaltres, no t'has sentit que d'últim minut, perdó, tenia un missatge important. El districte de Sant Martí, per exemple, les comissions de seguiment no funcionen. No, potser perquè històricament no s'han donat la importància que caldria i aleshores aquesta forma de treballar nosaltres no podem fer-la. I per tant, les comissions de seguiment són mero tràmite de decisió d'uns continguts que normalment són els que el govern acaba proposant. No? Doncs l'altre dia, per exemple, el Besòs vam proposar, doncs mira, el govern proposa parlar d'aquest procés participatiu que volem iniciar del Cine per a Quart i després volem explicar totes les activitats del lleure que hem fet i les que farem. Amb una comissió de seguiment que normalment hi hauria 3 o 4 o 5 entitats, 2 o 3 veïns i 5 persones o 6, una de cada grup municipal, eren 4 persones. Per tant, bueno, doncs,
una mica perquè tinguem en compte que depenent del barri, o sigui, això no vol dir que no hi hagi implicació perquè després al Consell de Barri ve molta gent i després interrelacions amb les entitats en el dia a dia, però en l'espai de comissió de seguiment no hi ha una participació real. Clar, això és una mica el que nosaltres quan vam entrar vam detectar i vam posar molts cartutxos per reactivar-ho, almenys ho vam provar. I tot s'ha de dir que l'Antoni, que és el Consell de Barri que porto jo, hem tingut la sort que un tema molt sexy, que era el Mercat de Sant Antoni, va entrar en el tauler de joc i llavors, clar, comerciants, bueno, tothom va venir, esto me interessa, cuidado, que esto aquí ens treuen el tema, no? I clar, quan dic que volíem omplir-ho de continguts, dotar-lo de continguts, ens referíem a això, posar temes que realment, però és difícil. Clar, a cada Sant Martí, una cosa similar que podria ser un procés per decidir com fer una plaça, doncs no calia fer-la dintre d'aquest espai, sinó que vam fer fora d'aquest espai, però vam fer el mateix, no? És a dir, primer escoltar, traslladar la informació a l'arquitecte, l'arquitecte va fer uns dibuixets, els vam presentar, es van matitzar col·lectivament i quan es va dibuixar com el volien, s'ha iniciat l'execució i les obres comencen en 10 dies, no? És a dir, el que seria idoni sempre, no? Perquè hi hagués una integració entre qui dibuixa i qui ho utilitzarà, per intentar que el projecte final sigui una mica el que l'usuari espera, no? I no el que l'arquitecte des d'allà dalt pensa. No? No és fàcil, no? És un arquitecte, perdona, funcionari de l'Ajuntament, no? No, en aquest cas sí, en aquest cas era de BIMSA. Sí. Ah, sí. Però el pla de barris també s'ha dissenyat amb poma, però igual que el PAT, és a dir, jo explico perquè m'ho crec que durant tot un any la Barcelona en Comú ha fet en múltiples espais diversos processos participatius d'integració i d'escolta i amb tot allò ha elaborat un pla d'actuació del districte, sumant totes les propostes del Decidim, i ha elaborat per exemple el pla de barris. El pla de barris, que s'ha fet ja al Besòs i es comença a fer a Berneda, la primera sessió va ser un procés participatiu perquè el veïnat es proposés les accions concretes, però clar, tenint en compte que veníem d'un any de feina, el pla de barris del Besòs ja va arribar al Besòs en aquest procés més o menys preparat, perquè nosaltres com a govern ja teníem una mica una idea general, no? Però es tracta de buscar la validació dels veïns per després poder dir que ha sigut una construcció col·lectiva que, tot i que alguns la critiquen, nosaltres l'apliquem tot el que podem. En el patio del Instituto de Sant Martí s'han metido propuestas que se referían en el carrito, porque había un carrito que se paseaba por el barrio cogiendo propuestas de finales. Era en tu barrio, no, yo no. Eso te digo que no. Claro, es que també tenen obres. No està bé, no. Contem una cosa. És molt millorable. Per tornar, sí, sí, és molt millorable. El carrito estava, però igual eren dos carritos per districte, està clar. Jo dic, per cenyir-nos també, són quasi les 8, per cenyir-nos al tema de districte, fem preguntes de tema de districte, hi havia una mà aquí. Sí, però finalment jo no volia negar aquest debat que escapa a la tasca que tenim. Però no em puc estar de dir, no és solament un problema de comunicació, d'emetre la comunicació, sinó també hi ha, crec que hi ha un problema de rebre i voler rebre la comunicació. Aquí hi ha falta de costum, falta de tradició i el que implica el rebre la comunicació, que és feina. Proactiu. Feina. I llavors sempre li fotem el pato a la comunicació. Podem fer comunicacions amb luces de neon o jo que sé què, però és que ja més, no és solament la música. Hi ha molta contracomunicació. Quan hi ha molta falta de cultura, com dius tu, de participació en aquesta ciutat i jo crec que l'anem fent poc també, a poc. Sí, sobretot falta de temps també de conciliar, no? De vegades estem de conciliar perquè no podem estar en 4, 5, 7 espais a la vegada. Sí, sí. Com les persones treballen, família, jo, més coses. Jo puc fer un, bueno, m'agradaria fer un apunt i aquí crec que en honor de consells i consellers de Barcelona en Comú, jo he participat en mandat previ d'altres espais i si hi ha una manca de cultura, de participació als barris, als districtes, és perquè voluntàriament hi ha hagut una política de cremar la participació de tal manera que no hi hagués cap incentiu i que quedés buida de contingut. I evidentment aquesta política de terra cremada voluntària de desprestigiar i desgastar la participació costa molt de reconstruir, perquè és a dir, algú que s'ha xocat en tres processos participatius on el que s'ha decidit després no s'ha fet res, això ja implica un rebuig. I per tant, ara refer això és una feina gairebé titànica,
de canvi de cultura i de refer ferides, jo crec, amb col·lectius, etc., però que és un dels més importants i que eines com el Decidim o la feina que jo conec personalment de Sant Antoni és molt significativa a la gent. Jo, i ara puc dir, us recordo un comentari d'un vicepresident d'una associació, és la primera vegada que es fa un procés participatiu i el que decidim s'executa. Que és molt fort que algú digui que és la primera vegada que en un procés participatiu s'executa el que s'ha decidit. Però vull dir que aquí sí que tenim un repte i a més la multiplicació d'òrgans és també desgastant, perquè va fent una hiperparticipació que és insostenible pels propis interessats. Jo volia ràpidament dos comentaris. Una, el primer dia que vam entrar volíem tot participatiu i ara dic, hòstia, no nos pasemos porque la gente tiene vida, ¿vale? I estic d'acord, hem de reduir una mica la paraula participació, ¿vale? O buscar un sip, no sé, de quina forma. I dos, corresponsabilitat en la comunicació. Jo li puc comunicar a una entitat, però és que l'entitat té 8.000 socis. Necessito que l'entitat faci la comunicació als 8.000 socis. Jo no li puc exigir, però aquesta corresponsabilitat l'haurien d'assumir també les entitats. Fins i tot si una entitat de barri té 500 socis, si el personal en comú, si el govern de l'Ajuntament vol fer un tema participatiu, aquestes entitats podrien no invitar el president a participar com una persona més representant l'entitat, sinó fer el seu propi procés amb els seus propis veïns. No? Vull dir que podria ser tot millorable, no? Però al final això, no? Tenim les hores que tenim. I no em voldria allargar amb aquest tema, però sí, vull dir una cosa. En els processos participatius també la manca de cultura ens fa que li diguem a tot procés participatiu, clar, quan en realitat hi ha moltes coses que poden ser xerrades informatives, puntualment una sessió consultiva sobre un tema en concret d'aquell carrer, o li podríem començar a posar noms. De fet, jo ho estic fent al Digital Eixample. Pues necessito. No, me'ls he inventat, però és necessari perquè justament si vas baixant dient procés participatiu a tot, hi haurà mogollon de frustracions. I si en canvi li dius procés participatiu a una cosa ben grossa i tal, però quan fas una cosa petita li poses un nom que realment reflecti el que la gent tindrà capacitat de decidir o no, jo crec que intentes ajustar-te així més a la realitat. És pedagogia, és cultura, i escolta, per fer participació s'ha de saber, ho dic de debò, jo no en sabia prou i hem fet el que podem i seguirem fent el que podem. I no ho arreglarem en un mandat. Tornem una mica al Consell de Barri i ja acabo. Era l'últim, vull dir, l'únic que sí que he afegit, bueno, ja queda molt clar que és ell qui determina, és aquests col·lectius qui determinen l'ordre del dia, per tant els punts que es tractaran. Nosaltres estem intentant que cada Consell de Barri tingui màxim 2-3 punts per poder així aprofundir mínimament, ja que encara que siguin 80 persones és difícil aprofundir, però sí que poder tractar els assumptes allò amb més nivell. Llavors, volia enllaçar amb un suggeriment que tenia, que és que quan nosaltres vam entrar i ens vam començar a replantejar els Consells de Barri, vaig fer un article que em va interessar molt d'una gent que es fan dir la trama urbana, crec que són entre sociòlegs, urbanistes, una barreja, que havien estat portant Consells de Barri anteriorment, o participant de Consells de Barri abans que entrés Barcelona en Comú, i va coincidir les dates que van treure aquest article quan nosaltres entràvem. I fa una reflexió boníssima al voltant dels Consells de Barri de com reflotar-los una mica. Em va venir molt a web, per això us la poso aquí, per si algú té molt interès en pensar com poden anar els Consells de Barri, doncs aconsello que s'ho llegeixi. Aquest mes de novembre, potser crec que Gràcia és desembre, hi haurà un debat a cada districte sobre com han de ser els espais de participació. És a dir, avui us ha explicat l'Eulàlia com són, ¿vale? I el govern ja té una proposta de com vol que siguin i ho posa en debat amb la ciutadania i després ja arribarà en debat amb els submunicipals. I això passarà aquest mes de novembre, per si algú té l'interès de participar, que ho miri a la web del seu districte, que ens ho pregunti i us busquem les dates. ¿Vale? Em sembla que Sant Martí és el dia 15 o 17, però no sé els drets. I ja està, tenia una última diapositiva. No, és a districte. El nostre cas era la seu del districte, cadascú ho sap. Va. Una última diapositiva que era per si teníem temps de fer una mica de reflexió conjunta, des de per què és important. Jo crec que ja n'hem parlat prou, no cal que fem ara un debat, suposo que ja també estem cansats i cansades, però bàsicament resumir-ho en aquests quatre punts i afegir-ne més, que és per tenir incidència en els temes tant sectorials, per tant d'àrees, com territorials, per tant de barris, en el nostre districte, per vehicular demandes, necessitats que tinguem, queixes, propostes, per construir també les actuacions a fer en un barri, equipament, etc., i realitzar projectes, i també per fiscalitzar l'actuació de la institució. I a partir d'aquí, doncs, si teníem ganes, fèiem una roda d'altres
motius pels quals podria ser interessant, però també podem fer un aplauso i marxem tots.